Des de nou bares per tots els països catalans, això és La Rabassada. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Benvinguts, amics i amigues, a La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesan, l'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola, tres homes de nou barris que, a diferència de la resta de macles que van podcast i els pengen a TikTok, no odien la Irene Montero, no cobreixen violadors i no són uns putos criptobros que pensen que mantenir relacions sexuals amb dones borratxes és consentiment. Avui parlarem dels mascles alfa, una colla d'incels ultramisògins que cada dia van en augment a les xarxes i que consideren que l'èxit a la vida s'assoleix independentment del teu origen o context. Per exemple, creuen no irònicament que fent coses com donar-te dutxes d'aigua freda a les 4 de la matinada per després escriure en una llibreta els teus objectius del dia, triomfaràs. Sí, I tot això definitivament. En aquesta llibreta imagino que mai escriuen l'objectiu de deixar de ser un puto subnormal. Exacte. Però bueno, estaria bé que ho féssim. Estaria bé. Som La Rabassada, recordem sempre, un podcast autogestionat de quilòmetre zero, sense additius i produït des de casa dels pares de l'Oriol, que ens ha cedit aquest espai. Gràcies als pares de l'Oriol. Gràcies, Jordi, gràcies, Maria Lluïsa. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i fer-nos retweet per fer-nos coneguts entre els joves i així contrarrestar l'efecte d'excrements com Jordi Wild o Wall Street Wolverine. En parlarem després d'aquests dos. Sí. I adoctrinar el nostre jovent en propaganda marxista-leninista. I com va dir el gurú i influenciador Andrew Tate, no, si us plau, no us emporteu el meu Aston Martin edició especial al desguàs, lo de la Greta Thunberg era una broma, si us plau, no, si us plau, em quedaré calvo, si us plau. Foden-se. Hora da fé tom. Capítulo número 7. Aos mascles alfa. Us posaré una mica d'ambientació perquè ens ambientem en aquest àmbit dels mascles alfa. Vale? Aquesta gent... Jo faig sons d'ambientació. Cotorres, no? Vale, Com si fos un bosc. Olor de suat emmascarat amb desodorant Axe. Esmegma els calçotets. Misogínia intensa. Criptos, tot plegat, amb un micròfon en mà, que és molt Com típic. estem nosaltres ara mateix. Sí. Són els nous mascles alfa, són els Santiago Abascals i Bertins Osbornes del segle XXI joves a internet. Han substituït el Brummel per l'olor tancat de casa seva, ja no mengen filets de vedell amb Soberano, ara demanen hamburgueses insalubres per Globo i beuen begudes energètiques. Ja no van a caçar ni a córrer, ara són gimbros que fan mansplaining a qualsevol noia amb bon cul al gimnàs. Són els nous mascles alfa. Música. Puja. Quina merda de part, no?, aquesta part de la cançó. Baixa. És una música de fons que vols que tingui. La característica principal dels mascles alfa ja sabeu quina és, no? A banda de no saber-se fer-se ni una truita o dormir amb els calçotets cagats després de tirar-se un pet pintor, sabeu quina és? Sí. Doncs ben fàcil. És bastant explicativa. Pet pintor, Doncs bueno, la característica principal és la misogínia, que es fa passar per una suposada defensa de la virilitat, no? Del que ells suposen que és la virilitat. Sí, exacte. Aquests espècimens tenen una obsessió malaltíssima contra el però malaltíssima no, malaltissa, però malaltíssima també. Molt malalta. Contra el feminisme, contra les feministes, la igualtat de gènere, Irene Montero i Ada Colau, és a dir, contra les dones. Més o menys. Sí. O sigui, misògins a més no poder. I a més, si aquestes dones són progressistes i reivindiquen els seus drets, ni us explico la seva obsessió malaltissa, no? Jo us diré una mica d'on ve gran part d'aquest odi. Evidentment, en gran mesura, perquè tenen el masclisme molt interioritzat. Molt. O sigui, tant que si algú especialista en genètica mirés el seu ADN trobaria esmegma, trossets d'esmegma. Però a banda d'això, el fet que visquem en una societat masclista i rebin aquests inputs, o sigui, hi té a veure evidentment, però la cosa és que aquesta gent és cada cop més misògina, sobretot perquè la majoria de ties no es toquen ni amb un pal. Llavors, la seva forma de solucionar-ho és ser més misògin. Entrant en un bucle. Exacte, en comptes d'arribar a la conclusió que potser és perquè són uns masclistes que les dones no els volen tocar ni follar amb ells, creuen que tot això és culpa de la ideologia de gènere, de les feminazis i de la cultura de la cancel·lació. Aquest és una mica el seu nivell. Llavors és això, com deies, Marc, és un bucle que... un peix que es menja la cua, no? Sí. En plan, no acaba mai. Un mas bucle. Misogínia porta més misogínia. Sí. Saps? En plan, tu ets misògin de per si, com no et toca ni amb un pal perquè ets misògin, decideixes, seré més misògin, les insultaré més, perquè segurament així se soluciona el tema. A l'ordre invers no funciona. I tu, a mesura que et vas ben misògin, no hi arriba un dia que de tu dius,
hòstia, m'he fet soci No. del Podemos. No, Saps? O sigui, no. Ni arriba un dia que et volen tocar amb un pal. Exacte. No te n'oblidis, No. perquè... Bueno, Potser sí que et volen tocar amb un pal, però per rebentar-te el cap, que és el que et mereixes, segurament. O sigui, és el que sigui, faran el que sigui, menys anar a teràpia. Exacte. Doncs, a banda de la misogínia, que és, diguem-ne, la característica principal d'aquest tipus de gent, què me'n dieu dels seus pensaments polítics, Bueno, ells es defineixen com el azote de los progres, això diu molt ja. És aquesta mena d'anarcocapitalisme extrem que, evidentment, només s'aplica quan ells volen. És a dir, defensen aquest liberalisme pur en l'àmbit econòmic, però en el tema social són més feixistes que la reunió entre Franco i Hitler a Endaya l'any 1940. Que ja Vull és dir, sí, ja es dir. En el tema econòmic superliberals i tal, però quan comencem a parlar de temes socials, el tema del liberalisme se'ls oblida bastant. Com si estiguessin molt separats una cosa de l'altra. Sí. Em fa gràcia això. Liberal en lo econòmico, fascista en lo Fascista en lo político, que va político, dir Bàsic bàsicament. econòmico i fascista. el famós massa demòcrata, un altre misògin. Una altra història, per un altre dia. Doncs aquesta gentola està a favor, per exemple, que els propietaris de pisos pugin els preus del lloguer fins on vulguin, en contra dels impostos, a favor que els hospitals cobrin 1.000 euros pels resultats d'una analítica com passa als Estats Units, o en contra de salaris mínims, indemnitzacions per acomiadaments, qualsevol dret laboral. Són uns putos salvatges, són militants de la desigualtat. Estic bastant orgullós d'aquesta... Està molt bé el terme. Són militants de la desigualtat, de morir-se de gana i d'un campi qui pugui amb tot. És a dir, cap mena de regulació en res, o sigui, perquè ells creuen que la igualtat te l'has de guanyar. És a dir, la desigualtat per ells és com la cosa natural que ens diferencia entre nosaltres, no? I és una cosa a posar en valor. Perquè no vam néixer meritocràcia. igual. Perquè a la natura ja hi havia com jerarquia. Exacte. Perquè regna com la llei de la llei de l'animal, perquè ells són mascles alfa, poden amb tot, són invencibles, no? I creuen en això, en la meritocràcia, en buscar-se la vida, en el sacrifici, en l'esforç, en que els diners cauran del cel, no? Si fas tot això. I si ets pobre, doncs bàsicament és perquè ets un dèbil i no t'ho has guanyat prou. No t'has esforçat suficient. Sí, és el que dèiem, no? Un anarcocapitalisme que és com la llei del més fort, la llei de la selva del món animal, que l'apliquen en tots els àmbits de la seva vida. Per exemple, no saben percebre les desigualtats com el gènere, la classe, la raça, tot això no ho saben percebre i per ells, en plan, aquestes desigualtats estan bé. O sigui, per ells són legítimes. Sí, són... O sigui, ells defensen que hi hagi aquesta desigualtat, mai voldran que no la hi hagi perquè... Vull dir, la seva ideologia es basa en promoure això. Haver nascut ric, tio. Haver estat en el grind set. O sigui, us poso un exemple. Si ets un negre i pateixes racisme, doncs això està bé, perquè clar, si en el seu moment et van colonitzar el país és perquè no eres un mascle alfa i no et vas saber defensar prou. Si van venir amb les armes i no et vas defensar, et mereixes ser colonitzat. Haver après dels del Sentinel del Norte, exacte. que aquesta gent que agafa i que no pot entrar ningú perquè inconquistables. Haver-t'ho currat, no? Ets dèbil, tu mereixes. Aquells sí que són uns emprenedors, no? Sí, doncs, per exemple, tens un sou de merda, doncs el mateix et fots per no haver invertit en NFT com va fer Willy Rex, o et fots per no explotar la gent com un psicòpata per enriquir-te'n. Vull dir, si no fas tot això, doncs et mereixes ser pobre. Petit incís, jo recordo que em van regalar un NFT perquè vaig comprar l'entrada del Primavera de l'any passat. A saber què val aquella puta merda, tio. El Primavera Sound, diguem-ne que és com molt... té molta aquesta vibe de mascle alfa, que intenta no ser. Bueno, de llibertari. No, però és com... O sigui, és d'incel, no? Home, com es diu? De modernito amb les ungles pintades. No, el que és d'incel és el Resu. Bueno, no, el Vinyarroc també. El Vinyarroc jo crec que té més vibres de festival. S'ha de dir que potser he ficat una mica la pota amb això del Primavera Sound, però saps per què? Perquè m'ha vingut al cap el jefe, no? El director, que aquest tio sí que és un incel de la hòstia. Mig incel, mig escrot humà, tio. Si veieu la cara, o sigui, literalment sembla un puto escrot amb potes. És molt fort. Exacte. És la persona més neoliberal de la història. Sí, això sí que t'ho dic. Això és veritat. Però bueno, avui no parlem d'aquests, parlem dels mascles alfa que comparteixen algunes característiques amb gent com aquesta. Totalment. Llavors, el que us deia, no? Aquest discurs de la llei del més salvatge l'apliquen en tots els àmbits, fins i tot el del pes corporal, no? Si estàs gros és perquè vols, com va dir el Chocas, per exemple. Porque no tienes disciplina, porque eres un gilipollas. Que això li diuen a l'Ibai ara, tio. Ah, sí. Sí. No, és que no tens disciplina, que no sé què, que estàs tot el dia con el menú de l'Ibai, no sé què. Yo soy mejor que tú. Doncs bueno, tot això, a més ja l'afegit d'aquest... Estoy calvo. Que dèiem just ara, no? De la disciplina de merda que els agrada aplicar a la seva vida en tots els àmbits, del pal aprendre 50 idiomes alhora, llegir 20 llibres d'educació financera, bueno, del que ells diuen educació financera, que evidentment és fum. Sí, i també... És com agafar el llibre, fum. Hi ha com una subespècie que són gent que es diu que s'ha estudiat una manera de llegir superràpid i d'extreure tota la informació del llibre superràpid i jo me leo un libro al dia. Sí. Bueno, no sé si te'ls has trobat mai, que t'aturen o el... Sí, els de lectura ràpida. No, els tios que t'aturen a plaça Catalunya que et diuen... de memoritzar ràpid. Dime un número... Que era argentí, de fet. Jo no sé aquí Casualitat.
Dime un número y me lo aprendo. Un número, no sé qué. Invítate. 12 dígitos. Però 16 12 dígitos, te lo digo. 12 dígits són normal. Jo m'he après uns quants de 9 dígits que són els números de casa meva, de la meva mare i del meu pare. O sigui, quina puta merda de mèrit és això d'aprendre. Porque yo me he 12 aprendido números. 16 dígitos de memoria. Tú puedes aprender cualquier secreto de la humanidad con este curso. En plan, aprendre 16 números de memòria, tenir el cervell rentat per fer això com un mono de fira, Exacte. implica que puguis tenir la clau al món. Això és estafa piramidal. Doncs aquesta gent que fa això, no? Això, com deies tu, llegir 20 llibres d'educació financera, entrenar 3 hores al gimnàs cada dia, etc. Doncs Sí. això sempre estan amb el tema de la disciplina, però se'ls oblida una cosa molt important, que és la de treballar. Això no ho fan. Mai. Aquesta no se la saben. A tota aquesta gent també se'ls vincula, no?, amb els típics rols de la masculinitat, però portat a l'extrem del pal. Cotxes, motos, benzina, estatus segons el nombre de dones que et folles, que per ells, evidentment, són com trofeus. Gens misògin. Gimnàs i múscul només pel fet de semblar més mascle, més fort. Tota aquesta disciplina com de caràcter militar, una mica crossfitera, no, Iñaki, que tu això ho saps bé. Bueno, sí. El ser de dretes, fatxa, això per sort no ho ets. No, a l'Andreu, amic del programa, Andreu Genola, ha començat a fer crossfit també. Vull dir. I és de dretes i fatxa. O sigui. Clar, vull dir que al final tot encaixa. Sí. Tot es queda a casa. Bueno, doncs podrem continuar hores... El següent és ser... se sortia una eleccions per Convergència, bàsicament. Segurament. Sí, es presenti per Convergència. Doncs podrem continuar, no? Hores i hores dient com les típiques coses de mascle alfa, no? Però, bueno, si voleu saber més sobre aquest tipus de gent, podeu mirar el documental de Prime sobre els GEO, que és la unitat aquesta d'elit de la Policia Nacional. Bàsicament, això és l'ideal de mascle alfa que està revisculant a internet entre la gent jove últimament, no? Vale, vull fer un petit incís. Sí, L'altre però dia molt petit, molt petit. L'altre dia em vaig trobar un TikTok sobre això de la policia del Geo He de dir que vaig veure algun capítol. y aleshores van fer un moment que era com así se entrenan los hombres Geo para ser los hombres de élite más duros del país. Y el tros de vídeo era el cap dient a partir de ahora nadie utiliza el ascensor. Todos por la escalera. No. Os lo vais a ganar. I jo, hòstia puta, que dur, eh? No, però jo ho he vist i els posaven crec que era a hivern a Guadalajara, que devien estar com a menys 2 graus, a banyar-se al riu fins que agafessin hipotèrmia i tinguessin símptomes d'hipotèrmia. Bueno, pues mira... És a dir, fins que... O sigui, hi havia gent... Selecció natural. Vull dir, si ets lo suficientment subnormal com per fotre't en aquesta situació... Hi havia situació... gent que fins que no tenies símptomes de congelació, com si diguéssim, no superaves la prova, saps? Molt bé, o sigui, molt bé. realment s'ha dit que macho alfa, o sigui, a més no poder. Imagina't haver de deixar els estudis per fotre això, per estar a menys 2 graus, per preparar-te mentalment per una guerra que mai lliuraràs, perquè el que faràs serà pelar patates a una base a rota. I sortir i portar-li la compra a una àvia quan hi hagi una pandèmia mundial. Ja està. Sí. Ja està. Doncs aquesta gent és una mica en la que s'emmirallen, però després ja, doncs tota aquesta gent jove que està revisculant internet, que està tornant aquest masclisme amb gent com, per exemple, Andrew Tate, des d'aquí una salutació que està a la presó de Romania. Ha sortit. Ha sortit, merda. Ha sortit. Merda. Però Doncs ha fet molta gràcia perquè no li han deixat rapar-se el cap. I ha fet el vídeo aquest passejant-se amb el puro. Ha fet el vídeo... Bueno, això no ho he vist, però bueno... és molt bo. Jo el que he vist és que sortia de la presó i no li havien deixat rapar-se el cap i clar, tota aquesta imatge com de home viril en plan sexy, com en plan... Ara estàs calvo. Ha sortit amb unes clepes, tio, que tenia... O sigui, en plan, que podies comptar els pèls que tenia. Bueno. O sigui, en plan, podies fer com a acupuntura. Doncs el que deia, Andrew Tate, Víctor Malatesta, també conegut com a Wall Street Wolverine, tenim a Jordi Wild, muy buenas setas por cierto, i tota aquesta gent. No? Gent a qui si li dius no hay huevos de hacer esto, ho fa, o els piques dient-los que són uns maricons o uns nenazes i s'ho prenen molt seriosament i competiran per demostrar que són ells els més mascles de tots. Homes, la personalitat de la qual es basa en insultar feministes per Twitter i penjar contingut misògin a les xarxes. Youtubers que diuen bro cada 5 paraules. ¿Por qué no inviertes en criptomonedas, bro? I realment serveixen d'exemple a les noves fornades de joves. A mi em sembla que anem cap enrere en aquest sentit, que la reacció els reaccionaris estan molt envalentonats i em fa francament por. Per això avui a tota aquesta gent els portarem a la rebassada. I vull que comencis tu, Iñaki, a dir-nos qui portaràs avui a la rebassada. Bueno, pues ja ha sortit la persona que sortirà a la rebassada. Sí, home, és que... amb la plantilla de l'Iñaki. És que és molt fàcil. Aquesta rebassada League, vale? La veritat és que avui he anat a donar un sector contra el qual les meves ganes són però estratosfèriques, vale? O sigui, tinc puto fàstic. Un col·lectiu del qual hi ha moltíssimes persones per escollir i això dificulta més encara aquesta nostra noble tasca. Ara bé, hi ha un paladí que surt. La noble tasca de justiciar i assassinar gent. Correcte. Molt noble. Metafòricament, vale? Aleshores, en un videojoc. Un autèntic incel que combina totes les característiques alhora. Ni més ni menys que Víctor Malatesta, mal dit perquè s'ho va posar per fer-se el guai. Realment és un puto madrileny que es diu Víctor Domínguez, més conegut com Wall Street Wolverine.
Vale? Vaya merda de nom. És que Sí. imagina't en plan com que Wall Street és com una cosa per emmirallar-t'hi. saps? Exacte. O sigui, Tot i que pel seu aliatge dona pistes de tenir el mateix número de neurones que de vots obtindrà Valens a l'alcaldia de Barcelona, esperem i creu que Wall Street Wolverine acumula moltíssimes raons per ser portat a fer una volteta per la rebassada. Vale? Les vaig enumerant, gràcies. La primera és que és madrileny. Ja està. Ja doncs està. Aquí acabem. Ja està. Vale, ara vaig a dir jo. Ara vaig a per la segona. No, ja està. La segona és que és una persona que es dedica principalment a timar i a adoctrinar uns joves fent vídeos a YouTube amb títols tan poc sensacionalistes com el govern sentencia als autònoms, el vídeo que enfurece a toda España, los ocupas Ara. de Fuenlabrada, amb casualment una noia amb hijab a la portada del vídeo, autónomo te están robando o así los gobiernos tendrán el control absoluto del dinero. Que m'encanta que... Una portada de Xi Jinping. Vale? S'ha dedicat ara a agafar i fer això de pillar vídeos virals per agafar i tenir com retweets, Sí, com perquè esperant bàsicament- alguna mena de... Anirem a això. Sí, perquè s'ha arruïnat amb la Jo vull dir una cosa, que és que aquest tio va penjar un vídeo que es deia ¿Por qué no debes invertir en criptos? Això ho va fer després d'esperonar tothom a fer-ho durant 100 vídeos anteriors. O sigui, quan va començar a baixar, el tio va dir, bueno, vaig a rentar-me una mica les mans, llavors penjo ara un vídeo dient que no feu això, que la cosa ja no funciona bé i solucionat. Bueno, és que és un tio que... Estan pompejant el mercat, eh? Aquest és el de Holdea. Ja no sé holdea. Ja no sé holdea en Andorra. Bueno, la tercera és que, tal com acaba de dir l'Oriol i com es pot veure en aquest tio, és un autèntic ultraliberal, però que defensa el nul control de l'Estat sobre l'economia, que per això sigui pues això, una puta llei de la selva, i que si tens càncer però l'avís et dona error, quan la passin pel datàfon, que et fotin fora de l'hospital mentre et veu la raja del cul pel camissó, això sí, amb molts pocs pèls. Vale? O sigui, molts pocs Sí, perquè pèls. aquesta gent es depila molt, No precisament pel... No, vale. És que té càncer. Aquí ja està el xiste dels pocs pèls. Merda. Vale? Clar. Tot això s'ajunta amb aquest fill de putero, és un puto masclista, molt conegut per explicar en un vídeo l'escala sexy boja de Barney Stinson en Com vaig conèixer la vostra mare, que literalment és un personatge paròdia que està específicament creat amb un actor que realment és gay per demostrar com de ridícul és ser així, però suposa que quan tot el teu cap està ocupat en pensar en com està el Bitcoin i en quin ton de Pantone de blau tens els ous perquè fa anys que no toques una dona perquè els hi fas fàstic, doncs és difícil donar-li dues voltes a les coses. Ja, o sigui, realment es va prendre una cosa no irònicament. No irònicament. Què esperes d'una societat que agafa i idolatra el puto Amador Rivas? Clar, o O sigui, és el mateix concepte de personatge irònic que la societat ha idolatrat i ha portat com a l'escala. Marc, és que hi ha una cosa que tu no saps, és que vivim en una societat. Vivim en una societat. I això... No, sí, la veritat que a Espanya s'idolatra molt la que s'avecina. Sí. Una societat està Però sempre és que no és per res, però aquí tenim a Torrente, tenim la que s'avecina, tota una sèrie de personatges que són satírics, evidentment. Però el problema, clar, és que el problema és la interpretació. El nivell mental, ara ho diré, dels espanyols, és prou baix com per no veure que sou tot això xenòfobs. és satíric. Sí. Sí, però aquí també vam tenir lo Cartanyà, eh? Espera. Sí. Per últim, però no menys important, aquest tio es dedica a penjar vídeos a Twitter des de fa un temps sobre actualitat. Yeah. Actualitat. Sí, actualitat que evidentment Us sempre explico el que significa actualitat. Misogynia, racisme. Aquest tio selecciona vídeos que li interessen envers les seves opinions polítiques, que dit per ell mateix es resumeixen Vox, literalment, Sí. i es publica perquè es facin virals i facin veure a la gent que això és el que passa constantment. Persones pertanyents al col·lectiu feminista o LGTBI o ambdós fent el ridícul, les quals no representen per res en absolut les idees d'aquests grups, persones estrangeres o de color cometent actes vandàlics o posant notícies totalment descontextualitzades o alterades per afavorir els seus Sí, interessos. crec que això té un nom, aquest concepte que es diu cherry picking, no? Que és això d'agafar com... O sigui, imagina que És que ets superintel·ligent. De debò han de fotre anglicismes també per Sí, o sigui, Pues Però res, pots deixar agafament de, explicar-ho? pues li direm, És agafament de cireres. robar material. No, què va? Digues, com? Deixa'm explicar, cabron. No té res a veure. Cherry picking és com... Imagina que tens 100 casos de gent, Vale. anem a posar 100 feministes, Vale. i hi ha una Que fa el en plan, ridícul. que fa el ridícul i diu coses que no són gaire assenyades. Doncs tu agafes aquella Ni que persona... representen les idees de veritat del feminisme. Cherry picking, i llavors dius que aquesta persona representa tota la resta. Vale. Ah, però això existeix, en castellà es diu espejo público. Vull dir... Espejo público. Público, sí. Per acabar, he de dir que aquest tio, a més, ha fet una cosa que m'ha fet molta gràcia, que és que s'ha anat a Andorra, oficialment, evidentment perquè ell defensa que la gent se'n vagi a Andorra, Va ser els primers. pels avantatges fiscals que comporta, és a dir, per a pagar menys impostos. Vale? Fins que és sorpresa... Per evasió fiscal. Per evasió fiscal. l'hospital a la puta de tu madre! El tio reclama un puto aeroport a Andorra, perquè diu que això faria més fàcil la vida dels que viuen allà. Doncs paga impostos. Pista, paga impostos! Vale? Això retrata perfectament com és realment un neoliberal, que quan les coses em van bé i guanyo diners, passo dels impostos, l'estat del benestar i em faig palles amb la mà invisible d'Adam Smith, però quan les coses venen mal donades, reclamo infraestructures i subvencions públiques. És a dir, lliberant lo econòmic positiu
social en lo econòmic negatiu, subnormal profund en general. Sí, això és el que deien de o sigui, com es diu, privatitzar beneficis i socialitzar pèrdues, no? En plan, Sí. anem a posar conceptes una mica... El que han fet bàsicament tots els inversors de cripto, o sigui, no em sorprèn O els bancs. gens. Exacte. Bueno, Marc, tu és que on fots un aeroport a Andorra? Hi ha una a la Seu d'Urgell... o sigui, és que toquen les dues ales a la vall, o sigui... O sigui, ja no està ni en territori nacional andorrà, saps? Ja l'aeroport aquest de la Seu, Sí, que és també com et dic, compartit vull dir, entre la els Seu dos. tampoc és un lloc on puguis posar una pista d'aterratge gaire ample. Vull dir, si fos la Cerdanya, que ja que està... El Prat del Cadí, així posat a ja sobre. que està prou trinxada la Cerdanya, fot-li un aeroport allà més maco. Sí. I ja està, no? I aquesta te la carregues, no? En plan, amb un aeroport... Bueno, tenen l'aeròdrom aquell de Puigcerdà, tio, l'amplies, fots allà una terminal internacional, que vinguin vols més o menys com Palma, que venen 5 vols cada 2 minuts i ja està, tio. I ja tens l'aeroport d'Andorra. Sort que tu també tens família allà, tens com gent que és local. Com a afectat de... No? Com a afectat del Cerdanya vols que se la carreguin ja. Exacte. Bueno, Marc, tu qui portaries a la Jo Rabassada? vaig amb l'altre cavall. O sigui, serà una competició. Amb l'altre Equino? L'altre Equino. Estic parlant de... Jo he de dir que aquest potser és una mica menys pitjor que l'altre, perquè de vegades diu alguna cosa que podria arribar a ser interessant. Ho dius perquè és català i ha parlat algun cop en català, és això? No, ho dic perquè algun dels... No, perquè és el tio menys català de la història. Algun dels podcasts que fa pot arribar a ser interessant, evidentment no per la persona que porta. sinó per la persona que No, porta. sí. Hi ha alguns que són realment interessants, però entremig et cola el discurs misògin i incel i de home alfa. Estic parlant de... Sí. Digues qui és. Sabem qui és, ja, òbviament, és Jordi Muy Buenas Tetas, por cierto, Wild. Oh. Que per ser el seu nom, de debò, Wild Project. està buscant, és Jordi Carrillo de Albornoz. No pots... De Albornoz? De Albornoz. Hòsties! Ara entenc O sigui, per què es posen noms d'aquests de Wild Project i de Giorgio, no sé què. no normal. sona gaire mascle alfa. És el puto Albornoz, tio. D'Albornoz. Pots posar-lo de The Wild Project. No, és que tenim carregat en una altra carpeta, però sí, avui comptem amb diverses seccions bastant incels i hem carregat un efecte especial de so, que és aquest. Aleshores, És molt varonil, molt varonil. Bueno, sí, mira quina veu posa. No No. està ni forçada ni res, A mi m'ha molt menys. a mi m'ha crescut el pèl púbic de sobre, no sé vosaltres. Et veig que comencen a sortir els pèls per aquí. A l'espejo púbic, Pel ha pit. cregut. Bueno, La pubertat ha arribat a cop. explica'ns per què has triat el Jordi Wild. Ràpid. Primer, és de Manresa, però és més castellà que matar indígenes, val? O sigui, tot el contingut que toca s'acaba convertit en espanyolot. O sigui, tots els influencers catalans que van allà parlen en castellà, he entrevistat el Bojan, he entrevistat el Carles Porta, tots parlen en un castellà immaculat. O sigui, és el nostre Dulceido, però en home, i amb la diferència que té zero gust per la moda. O sigui, vesteix com el cul, d'això en parlarem. Sí, les samarretes de tirants aquestes de grup. Sí, les samarretes Imperio. Això és un altre punt. Però vaja, o sigui, ha fet parlar en català a tot Cristo del nostre petit Star System. O sigui, O sigui, voldràs dir en castellà. En castellà, perdó. Ha sigut l'únic capaç de castellanitzar en Carles Porta a part de la pasta de Movistar. Ja, que fort. Perquè Crímenes existeix. Crímenes. Com Crímenes. un altre Crímenes, que és el seu podcast, el de Wild Project. Però bueno, dos, és també l'encarregat d'influenciar una legió de nen rata que només s'informen i s'eduquen moralment a través de TikTok, que això també crec que és una miqueta un problema, amb la seva doctrina masclista i rància camuflada subtilment entre talls de streamers o talls de reportatges interessants, com per exemple, un sicario a Mèxic, o goita, aquesta entrevista al Boja, no sé què, anem a parlar de futbol, i entremig és com... Putos menes! Has vist la llei trans? Ja. Mare meva, no? Ara volen que colin homes a les presons de dones perquè les violin? Jo aquí hi ha una cosa que és certa, que és el que dèiem abans, no? Que de vegades porta convidats que són interessants. Ara no em ve cap... O sigui, no em ve... Home, Carles Porta és interessant. Carles Porta, no sé, quins convidats més ha portat així interessant? Va portar l'exdirector del Mundo. Ah, sí, aquest va ser molt interessant. Va portar el Junqueras, que dèiem interessant no és, però bueno, és una persona que no és feixista. Ha portat a neurocirurgians, ha portat a astrofísics. I va molta gent que els mitjans convencionals ja directament rebutgen anar-hi. Com Piqué, per hi va exemple. anar. Sí, però o sigui, aquests podcasts poden estar interessants, però després ja els podcasts que fa quan no hi ha convidats, que són els podcasts que fa ell i el seu puto pare fascista. Franquista, en plan que per molt que parli català és franquista. Després hi ha un altre tio, evidentment mai ha cap noia, sens dubte. No. Ara li donarem un espai a una vagina. Bueno, també estem nosaltres per parlar avui, però... Bueno, nosaltres ho intentem. Ho hem intentat. Ho hem intentat, però és Setmana Santa. Sí, és veritat, estem gravant a Setmana Santa sí. No, però... i totes les dones estan ocupades resant, imagino. Hòstia, Marc. No, és broma. M'ha envaït l'espírit de Jordi Wild. Corta aquí. Aquest espai està patrocinat per...
I no el posa, saps? I no ho posa. Un error de time. Ara. Jo què sé, tio, pensava que anaves a dir-ho tu. El que us anava a dir, un exemple, no? Porta això, convidats interessants que fa que gent com nosaltres, que potser en plan no escoltaríem aquest tio, diguem, oh, bueno, pot estar guai, no? Evidentment els joves poden dir, ah, mira, està guai. I de sobte et fot un puto programa en plan, amb el seu pare, un altre feixista, parlant sobre temes com el porno. Jo recordo un vídeo que vaig veure un dia parlant sobre no sé quina actriu porno que es queixava perquè l'havien obligat a gravar. Això ho podríem deixar per la tertúlia? Vinga, perquè és interessant i es poden extreure moltes coses. Trigarem la vida... Sí, Perdó. Més coses, val, bàsicament, o sigui, et cola la propaganda, bàsicament com qui aprofita el pollastre a la boca del bebè, saps? Li apropa el pollastre al bebè per ficar-li el bròquil pel cul. Ja ve l'avió de Menes. Més coses. Vesteix amb samarretes Imperio de manera no irònica i denim amb denim. Bueno, bàsicament és l'única desfila per les catifes vermelles de la velada demanant que tothom li foti una pallissa, val? Sí. També, amb tot l'oli que es podia extreure dels seus cabells es podrien omplir el 80% d'ampolles que produeix Borges, per tant, indirectament és la causa de que l'oli estigui tan car. T'has assabentat que s'ha tallat els cabells? Clar, perquè els ha donat a Borges, és una bona persona. Ah, vale. Més coses. És una persona aficionada als MMA, vale? És veritat. Els Mixed Martial Arts, cosa que ja per si t'hauria de fer allunyar d'una persona. Això és una red flag. És la red flag més grossa. Si coneixeu algú que, jo què sé, esteu coneixent-lo, és col·lega vostre i realment li agrada veure gent fotent-se d'hòsties fins que queden inconscients amb l'MMA, allunyeu-vos d'aquesta persona, d'acord? Perquè en el fons té un embrió de feixista esperant a despertar. Tant és així que va organitzar un concurs de MMA fet per streamers copresentat pel Xocas i amb monòlegs de David Suárez. És que és la combi completa. És la combi completa. O sigui, imagina't la combi Versace. Sí, la combi Versace. Imagina't tenir tant d'esmegma concentrat perquè ni la Kings League et superi. Hòstia, és que la Kings League, ojo, a nivell d'esmegma concentrat. O sigui, només faltava que anés de convidat del Juan Soto Ibars a parlar sobre llibertat d'expressió. Juan Soto Ibars és doctrina alfa per a los cafeteros más cafeteros, però bueno. Sí, I per últim, ha escrit un llibre d'anti-autoajuda que els nens rata compraran en massa aquest Sant Jordi. Es diu, així és la puta vida. The Wild Project. I suposo que t'explicarà lliçons de vida claus com que t'espavilis, que inverteixis en comprar-te una casa, que ser pobre és culpa teva, que si no tens parelles perquè ets un beta i un dropo i els woks t'han menjat al cap, i que les dones estan sobrevalorades si tens una capsa de pilotes de tennis, un guant de làtex i 2 esponges i una miqueta de sabó com per fer de lubricant. Tot mentre cola entre capítol i capítol un pinta i colorea de la seva cigala a escala humana. ¿Vale? Alguns capítols dels llibres són, per exemple, es titulen Los likes son la nueva divisa del mundo, La naturaleza humana es cruel, ja per naturaleza, o sigui, una miqueta creient en Leviatán, o sigui, directament ja feixisme, el Hobbes, no? El puto Hobbes. I la pandèmia del siglo, la que està en nuestras cabezas. I després hi ha una pàgina que és automotivació, i és una pàgina que és el pròleg escrit per Xavi Hernández, que és una pàgina sencera dient vamos, hòstia, vamos, hòstia, va, con dos huevos, va, joder. Vamos, hòstia, va. No us vaig a llegir la sinopsi perquè no us ofegueu en el vostre vòmit. Per tant, directament aniré a preguntar-li a l'Oriol qui és a qui voldria votar. Jo ho tinc ben clar, i és una persona que ens queda prou propera. Sí, és cert. Això us el presento, ¿vale? Es diu Fufi. Senyor Fufi. Senyor Fufi, no? Grande. O Fuficito, crec que es diu ara. O sigui, cada cop es va ridiculitzant més. Aquest és un tio amb qui nosaltres probablement hàgim coincidit algun cop a la nostra vida quan anàvem al gimnàs que hi ha a Can Dragó, que per qui no ho sàpiga és una zona esportiva que hi ha aquí a prop d'on gravem. Sí. I és un tio que va començar en el mateix gimnàs que nosaltres i ara s'ha convertit una mica en un influencer d'aquests de TikTok relacionat amb el fitness i tal. Què passa? Que aquest tio aprofita tot el tema del món de l'esport, del powerlifting i del fitness per fotre el seu missatge misògin, feixista i al final de mascle alfa. Per fer-vos una idea, és un tio que té de foto de perfil un logo amb una corona on posa alfa. Pues aquesta és la seva foto de perfil. I foc no names. Perquè és molt fan de l'alfa. És que esteu malinterpretant tota la senyal. Simplement li agrada... No, perquè està estudiant literatura grega. I li agrada molt l'alfabet grec. Li agrada molt l'alfabet grec, aquest tio. Clar, tio. Us poso un exemple d'un vídeo random. O sigui, avui he fet, bàsicament, entrar al seu canal de YouTube i mirar una mica els títols dels vídeos. Vale? Sí. Vale. 100 red flags en mujeres. Están todas llorando en Twitter por esto. Aquest és el títol. Dios. ¿Y qué era esto? No cal saber-ho. Manel lo deja. No cal emmerdar-se fins al coll. I la primera red flag és ¿no lava los platos? ¿De qué va? O sea... No, però jo et dic... O sigui, el tio aquest bàsicament és un... Chicos contra chicas de porta constant, saps? Sí, és veritat. Recordes bloquejat, també. Sí. Llavors, bueno, també recordo d'ell... O sigui, per qui no ho sàpiga, crec que ja ho he dit, però és un tio que en plan fa powerlifting, està molt ficat en el món de la musculació i tal. I llavors, en un vídeo, el tio va sortir dient que no li agraden les dones de gimnàs. És a dir, tot el que fas que és... Físicament, que és muscular-te i tal,
i que ho reivindiques perquè els tios siguin mascles alfa, perquè és el que fa, bàsicament, no? Et diu que si tu no vas al gimnàs ets un flux i que no ets un mascle alfa i tal. Doncs el tio el que deia és que pels tios sí, però que les dones no. Que a ell, una dona de gimnàs que es posi forta i que estigui musculada i tal, que no li atrau i que això no pot ser. Que a ell li gusten les xiques que juguen a vòlei però tenen buen culo. Literalment va dir això, O sigui, és un tio que t'està com així intentant motivar, suposadament, per anar al gimnàs, però només les perquè dones ets un no, tio. perquè les dones no podeu estar al gimnàs. Està molt bé, L'espai això. només per mascles. Machos alfa. Després de Però si preguntar-se no, per què hi ha moltíssimes dones que es senten incòmodes quan entren a un gimnàs o un centre clar. esportiu. I això no és com... Què feu, ties, entrant en un lloc que és d'homes, no? En plan, si et muscules, sembles un tio, no pots semblar un tio. Has de ser sensible, has de ser figaflor, has de Tot ser supercoherent. una noia dèbil, perquè m'agrada. Pavos que van com una miqueta de liberals i de modernets i al final acaben sent més talibans que els Afganistan. No, O sigui, això és literalment... realment són talibans a l'Afganistan, però tio. a Catalunya. Bueno, Sí. de moment, perquè encara no ha marxat a Andorra, però doneu-li unes Durant un orelles. temps. Sí. Doncs aquest tio bàsicament és un puto misògin que reivindica ben orgullós els putos rols de gènere en ple segle XXI. I bueno, això que dèiem del món del fitness, no? Que insulta a tots aquells que estan fluixos, que estan començant, i que realment és una mica que la paraula aquesta que es fa servir en anglès de gatekeeper, que és com intentar que no entri més gent en aquest món, quan tu hauries d'intentar... Si el teu discurs és que la gent... Que intentis que... O sigui, és que fins i tot la seva lògica de sigueu mascles alfa no té sentit que et digui que si no vas al gimnàs ets un flux de merda, perquè t'hauries de traure que la gent sigui més mascle alfa, saps? En la seva mentalitat. Clar. No, tauró, clar, sí. Bueno, no Però demanarem a aquesta gent que sigui coherent. Doncs- però sí. Hi ha molta gent al gimnàs que la seva mentalitat a vegades és que simplement és que es basa en tenir més músculs. És com en plan de, buah, No, això vol sí. dir que sou més llest, perquè realment tu aquest pots tenir és molts això. arguments, però unga, jo et fot un cop de puny. Realment aquest tio és això, vull dir, és un Andrew Tate aplicat a l'actualitat. Sí. Crec que això de no anar més, que és exactament Iñaki, perquè és una cosa de la qual se'n va... Ell diu via en alfa, o sigui, sigues això d'un mascle alfa, això que defensen ells, que és la masculinitat o la virilitat com a tal. Després, foc no anar més, pues, tot el contrari, no? Els tios que, pues, com nosaltres, que renunciem una mica a aquesta mena de virilitat, Sí, iguals tu ser un puto misògin, Ja. vale, pues som uns no-names, uns no-names, uns don-nadies. O sigui, seríem com els que... La Uns gent que es refereix desconeguts. als aliades, però com... Sí, No? Una mica, però com... Sí. però sense ser subnormal. Vale. Però al final hi ha tants influencers d'aquests alfa i de merda que agafen i propaguen aquesta doctrina que al final també són no-names entre ells. O sigui, no té gaire Sí, sentit. d'això parlarem després a la tertúlia, perquè jo tinc una teoria filosòfica una amiga que em Vale, treballa. doncs l'última que us volia dir abans de decidir qui dels tres portem a la rebassada és que recordo una foto d'aquest tio que jo vaig xafardejar una mica a l'Instagram, una foto d'aquest tio amb unes ulleres de sol a una discoteca que posava macho alfa. Que és com la cosa menys de macho alfa que pot ser. No, però ser. jo ho sento molt, sí. I em sap greu, però si ets una tia i t'atrauen aquests tios... Fes-t'ho mirar. Fes-t'ho mirar, perquè és com... Però també poden haver estat adoctrinades també en aquesta mateixa... Pues per això precisament t'ho has de fer mirar. Bueno, clar, No, però, clar. o sigui, tu imagina't en plan que, jo què sé, ets un jueu i t'agrada Hitler, no? Pues, o sigui, no sé. Mateixa situació. Mateixa situació. Totalment igualat. No hi ha demagògia en aquest podcast. Sort que estem bueno, va, quina deu ser veritat perquè som aquí Vale, tres homes sí. corroborant-ho. O sigui. Sí, quina de les tres persones decidiu... És que jo crec que estan al mateix nivell. Vale, jo he de dir que els compraria cap a casa, perquè a mi és que el Wall Street Wolverine aquest em fa molta puta ràbia, És molt però perillós. per nivell d'influència i per nivell de mal que pot fer, jo avui portaria Jordi Wild. Sí, Jordi Wild... Home. em sap greu. Evidentment, no crec que sigui el pitjor, però és veritat que el nivell Et d'influència... sap greu perquè és català. No. Perquè, o sigui, fa coses que estan prou bé i si realment no es fiques a fer aquesta merda de Si només, discursos... jo estic d'acord amb tu, Sí. si es limités a fer d'entrevistador I prou. absolutament neutre i portés a la gent interessant que porta... Però és que no ho Ja faria, està. no ho faria, perquè Clar. acabaria derivant amb allò. O sigui, I evidentment tampoc tindré tants oients, si no fos per la Ara, merda de discurs ara. que té. O sigui, perquè aquesta merda de discurs ven molt i ja ho sabem que les xarxes socials... I sap perfectament el fan- que fa. o sigui, no, i fan que es perquè viralitzi. Home, si evidentment. agafa 3 hores de podcast que fot, que allò jo no m'escolto ni de broma, però després agafa els millors moments, i els millors moments són, casualitat, les worst takes, les opinions més fredes que pots agafar i pots llançar. Les takes més glaçades de Catalunya. Les takes més glaçades, les coses més misògines que pots trobar al podcast, doncs potser alguna cosa ja saps que... I a més que també juguen amb això, no? Que en Sí. plan, els algoritmes de jo que sé, Instagram, TikTok, YouTube afavoreixen molt aquest contingut jo que sé, d'extrema dreta perquè augmenta els clics i només pel tema de la polèmica ja I aquesta gent, més oients. aquesta I això gent va quedant. hauria de ser responsable de les opinions que verteix a les xarxes perquè té una gran capacitat d'influenciar. Bueno, això ho deixem per la tertúlia ara. Ens emportem els tres. Ens espollem els tres. Ja està, ja els tres. Ja els tres. Ara ni escollim. Hem fet tertuleta una miqueta. Som-hi. La Rabassada, el podcast que es passa da franada.
Bueno, ja hem fet realment una miqueta la tertúlia mentre estàvem portant a la gent a la rebassada, però... La continuem. La continuem una miqueta també. Jo tinc una tertúlia filosòfica. Deixem que comenci l'Iñaki, que foti la turra i després fem la tertúlia. Aviam, Això que ha comentat ara l'Oriol de Gatekeeper, vale? Jo crec que, o sigui, el fet de que ells vulguin promocionar ser un mascle alfa i a la vegada el que dius tu com allunyar la gent d'aquest nucli o d'aquesta espècie de grup, vale? Jo crec que és el fet de que ells són persones realment amb molt poca autoestima, que s'estimen molt poc o que pensen que no valen molt per dins, i aleshores el fet de Gatekeeper, de mantenir aquesta gent fora, és com que els otorga a ells una espècie d'autoritat o superioritat moral sobre els altres, de jo sóc millor que vosaltres, saps? I realment funcionen igual que els bullies, tio, de l'escola. I validen la seva autoestima en base a ficar-se amb l'altra gent i a creure's millor que l'altra gent, quan realment haurem de mirar una mica a això, no? Una mica perquè t'estimes poc, saps? Sí, exacte. Molts d'aquests homes alfa i gent que té aquestes opinions i que al final té opinions misògines i tots aquests punts de vista, jo crec que s'arreglaria moltes coses amb una bona educació sexual des del principi a les escoles, en plan posant això. En general, una educació. Això és com una bona educació. Això és com superpopulista el que has dit, no? És populista? És com... No, o sigui, i estic d'acord, però és com típica persona però ningú ho diu. Que diria el 80% de la població, no? Jo dic el que ningú diu. Mira, això de que ningú diu però el que tothom pensa. Perquè a mi hi ha una frase de Winston Churchill que m'agrada molt. No, m'estic inventant totalment si és de Winston Churchill, que no sé de qui és, però la frase aquesta de lo único que hace falta para que triunfen los malos es que los buenos no hagan nada. Jo crec que en aquest sentit Xavi no riguis, aquest cobra molt sentit en aquest sentit, perquè és com no hi ha cap influencer, streamer, youtuber o de manera que sigui home que es posicioni totalment en contra d'això. O sigui, no hi ha cap tio influencer conegut que surti i digui oye, lo que está haciendo esta gente es una puta mierda. Amb molts oients vols dir, no? Exacte. O sigui, n'hi ha, evidentment, però no tenen tanta força com aquesta gent. Bueno, l'Illo Juan aquest no... Buah, però l'Illo Juan no es posiciona en contra totalment. Ja. A lo millor alguna cosa que s'ha passat molt, jo que sé, al Chocas o algú així ha dit, hòstia, pues a mi esto me parece fatal. Però no hi ha algú que es posicioni activament sempre contra això. Ja, jo crec que això és un problema. Perquè no tenen una altra referència. Sí. Són o d'extrema dreta o a polítics. Que no es fiquen els neutres. Perquè o polítics passo és o a dir extrema dreta. Col·laboracionista. Exacte. Els youtubers i tal, jo per exemple em ve al cap el Cuello Largo i gent així que fa com més política, evidentment les xifres tenen molt de subscriptors i d'oients és que no tenen res a veure. No poden compartir. Una bestiesa. L'únic que em ve així al cap que tinc una miqueta més d'això, que defensi una miqueta doncs, el feminisme i tots els drets socials i tal, és el Facu, però és una esfera molt més petita. Però és que tant de bo el Facu tingués els números que tenen aquesta gent. No, clar, però doncs va, anem a fer una mica tertulieta. Creieu que el feixisme i el masclisme a les xarxes ha tornat amb més força que mai? És a dir, jo crec que fa 10 anys, o sigui, hi havia certs discursos que potser no tenien com... bueno, no sé, almenys que jo recordi, que no tenien com tanta presència a les xarxes. És evident que les xarxes tampoc estan tan desenvolupades, però, o sigui, em fa la sensació que aquests últims 2-3 anys hi ha una reacció a les polítiques progressistes, que realment no ho són, perquè ja sabem que no és el govern més progressista de la història, evidentment. És que ho hem normalitzat. ¿Tienen ministros progresistas en el gobierno? Sí. No, comunistes. Comunistes. No sé si hay muchos países que pueden decir eso. El que estan fent ara és sumar. Sí. Saps? No sé. Però això, és la cosa menys més socialdemòcrata de la història. Jo crec que el que ha passat és que... El tema de l'extrema dreta de les xarxes, que en plan... O sigui, no em refereixo que hi hagi més gent d'extrema dreta, evidentment sempre la hi ha. S'han de ser complexat. Però, exacte, i uns discursos que en plan potser fa 10 anys diries, hòstia, però què diu aquest? Si això sembla la secció femenina de la falange. I en plan, ara els diuen com si res i tenen no sé quants palmeros aplaudint al darrere, tot per anar com a la contra del que és l'hegemonia, perquè en el seu món els progres són qui dominen el món, i Soros, i no sé què... Aquí ja, clar, ja comencen a basar-se una miqueta la seva opinió a la conspiranoia una miqueta... Sí, però és que tot veu d'aquí. Però és veritat que la gent s'ho creu més una miqueta, és com que arriben a més gent i sí que és veritat que jo crec que s'ha augmentat més, i és irònic perquè ells pensen que totes aquestes coses com que no es poden dir ara, o abans es deien més barbaritats com aquestes, però ara és com que me censuren, tenen com tot aquest discurs victimista que sempre ha tingut l'extrema dreta. Però és el tema de la victimització aquesta que els legitima d'alguna forma a ser més reaccionaris que mai. Si estiguessin oprimits per una mena d'ordre econòmic, polític, social que els oprimeix, quan realment ells han tingut sempre el poder en aquest ordre
i que, evidentment, el PSOE no et canviarà aquest ordre social polític perquè no ha fet res. Jo crec que el tema està en què... O sigui, el poder el continuen tenint ells, el masclisme hi és i el capitalisme i... Bueno, Hi ha com dos reaccions... perdó. Hi ha com dos reaccions possibles, que és davant de l'evident auge del feminisme, perquè és normal, perquè és el que hauria de ser. És com, hi ha un sector de la població, ara de la població referim a homes, vale? Sí. Que pues, jo, sincerament, no tinc cap problema en admetre que som, per exemple, nosaltres tres, que hem entès que ja hem estat educats en una societat heteropatriarcal i que tenim biaixos masclistes, no perquè nosaltres vulguem, sinó per la nostra pròpia educació que ens han donat i que els hem de solucionar, i que hem hagut d'arreglar coses que dèiem o fèiem abans que sabien que no estaven bé, però ho hem hagut d'aprendre en el temps, és a dir, de construir-se, ¿vale? Però... No m'agrada la paraula de construir, bueno, però t'ho accepto. Però més per expressar la idea, ¿vale? I després, l'altra reacció és el que li ha passat a aquesta gent, a prendre com un atac a la seva posició d'estatus i sortir com un puto reaccionari a full, envalentonar-se i anar-se'n més encara a l'extrem d'on estava. I jo crec que, evidentment, això no és culpa del feminisme, sinó que és culpa dels subnormals aquests que no han rebut una educació adient per... Clar, i aquí entra el tema de tots aquests youtubers i mascles alfa que fan... Estan promovent això. Estan promovent i que tenen molts oients a les xarxes i molts oients de gent de 12-15 anys que els prenen com a referència. És que estem parlant de que... I sense pensar els discursos reprodueixen aquestes merdes i això és bastant tio. M'imagino ara un pare, rotllo, anant a fer la xerrada aquesta de nen, estàs a punt de tenir relacions, que sàpigues aquestes coses. Are you waiting, son? No, he visto en este vídeo de Wall Street Wolverine que no sé qué, que tú te puedes decir que no te quieres poner condón, no te puedes condón y no sé qué. Hay que firmar contrato. No sé què. El contracte. Buah, la penya que sortia de festa amb el contracte, tio. La mare que els... O sigui, això és una red flag que flipes, tio. Bueno, no és una red flag, ja és directament... Ets un violador en potència. És violència. És vés a comissaria, directament. Ets un violador en potència. És que, bueno... És que aquesta gent sí que és un violador en potència. Yeah. O sigui, el que feia un temps, quan havia noies que deien hi ha nois que són violadors en potència i tothom s'empropava les mans al cap, vale, ara s'està veient que és així. Sí. Que és que hi ha tios que són violadors en potència i que només necessiten trobar-se en la situació adient i en la sensació de superioritat adient sobre l'altra persona, és a dir, sobre una dona, per fer el que fan. Perquè que casualitat, tio, que surten coses així, cada puto dia, de tots els cercles, de totes les persones que coneixem, d'un munt de gent que li ha passat. Hòstia, doncs potser és que està passant de veritat. Ja ens també ajuda. Sí, jo anava una mica... Vosaltres recordeu, evidentment, a la nostra infantesa, adolescència, o sigui, se sentien comentaris que eren bestieses, però... Evidentment. El que se sent ara, jo crec que no se sentia amb tanta intensitat abans. Vull dir, vives a Franco i coses així, en plan... Perquè abans era com ho vestien amb la cosa aquesta com satírica de dir és que és una broma super d'humor negre, estil Vigin. Sí, però ara ho fan directament nois i xavals de 13-14 anys que van així de mascles alfa que diuen cada barbaritat només per anar en contra del que ells consideren que és com el que està de moda, que és el feminisme. Perquè és el seu referent. Realment, en plan... O sigui, tot el masclisme continua estant bé al carrer. I més. Podemos i PSOE i tota aquesta gent poc han fet per solucionar el problema que hi ha, perquè tots són mesures de maquillatge, bàsicament. Sí. Perquè és el seu referent. No sé quin és el seu marmant. Nosaltres teníem un referent que era un tio que deia fletxipolla i llançava polles de color rosa a un videojoc. Que també hauríem de veure què pensa d'aquestes coses. Que també hauríem de veure què pensa. Un altre tio que quan va sortir la campanya contra els xoques del Ministeri de la Igualtat, la seva reacció de condemna va ser what the fuck, és que és com oh my god. Sí. No pot expressar una opinió, només pot dir paraules en anglès. Però me parece muy fuerte que és que esto. També crec que no estem encertant en que literalment aquesta gent és un col·lectiu, vale? O sigui, tot el que són ara la generació de streamers i youtubers que es van fent famosos fa cosa de 7 anys o així, estem parlant de que tots són tios incels, rotllo que són el típic tio que portava des dels 11 fins als 16 anys sense haver tocat una dona per res, jugant a videojocs tot el dia i o sigui, estem parlant que és aquest tipus de persona, aquest tipus d'incel que estem parlant. Pues aquest tipus d'incel es fa famós, agafa un munt de ressò i aleshores ho traspassa cap a les generacions següents. Estem fent famosos a imbècils o és que simplement ja és com ja l'algoritme com els promociona? Jo crec que hi ha les dues, però crec que hi ha estudis que ho demostren, no? Que en plan, davant d'una opinió d'esquerres i una opinió d'esquerres o almenys raonada, amb feina al darrere, i una opinió no raonada, populista i en plan
a poder ser d'extrema dreta que creï polèmica, l'algoritme sempre beneficiarà la segona perquè, evidentment, dona més visites, més clics, més oients. Sí, I totalment. bàsicament és així. Perquè ressona més. I tampoc estan fent res per solucionar-ho. De fet, tot al contrari, ho estan s'aprofiten. intentant... Sí. Jo us anava a dir una cosa, ara que heu tret el tema dels incels, que en plan com era, és involuntary celibate, que em sembla un concepte espectacular, no? En plan... És boníssim. És espectacular. És Bueno, tremendo. creieu que és el mateix que els mascles alfa? Jo crec que, en plan, no és exactament el mateix, perquè hi ha molts mascles alfa que realment no són incels i deuen tenir bastantes relacions sexuals, però realment la línia és molt fina. Sí. En plan, perquè s'entreessen una mica, no? El fet de ser mascle alfa amb incel. sigui- Diguem-ne que les opinions són molt similars, no? Tots dos. No tots els mascles alfa són incels, però tots els Els incels incels són volen ser mascles mascles alfa. alfa. Volen ser, però no ho són, tampoc. No, bueno, sí, clar. D'allà poden sortir o mascles alfa o mascles sigma, el que tu vulguis, o al final el que acaben sortint és school shooters. Sí. Jo també. Parlant en Exacte. anglicismes, també. Exacte. No, Jo és que és de debò. O sigui, un dels majors ídols incels a xarxes com Reddit i tal, o Forchan... El franctirador aquell, El no? Que franctirador es va posar a aquell- disparar. No és el Kyle Rittenhouse, és un altre, perquè sí que va fer un atac, Un altre, un atac terrorista Diu, incel. És un que altre, literalment hi ha un cada 2 dies. Sí, sí, No es sí. podria No, saber qui és. Poc se'n parla, tio. És que, clar, molta gent parla això, que de terrorisme, que si atacs, que si no sé què, no sé quantos, els típics vídeos del Wall Street Wolverine que agafa i per desviar el seu Chicos missatge d'odi, negros apalizan a un clar, chico blanco. acusa minories i tal, en plan de, oh, mira com Sense cap mena d'intenció esta darrere. mujer, no sé què, però després és que, o sigui, poc es parla del terrorisme d'extrema dreta contra les dones, contra les minories, contra la comunitat LGBT. Sí. No se li diu terrorisme i és terrorisme. Sí. La cosa és que és això, que volen, o sigui, ho han pres com una reacció totalment exageradíssima contra un moviment totalment normalitzat com és el feminisme, que és el que hauria de ser. Pues, vale, com això amenaça la nostra posició d'estatus, pues, vaig a intentar ridiculitzar aquest moviment el més possible i també adoctrinar les següents generacions que venen. Perquè quan nosaltres érem joves, 13 anys, 12 anys, diguem-ne que segurament com el feminisme no tenia la posició tan important que té ara, no haver-hi la necessitat de que No hi havia sortissin tanta reacció. tampoc. una generació reaccionària de streamers, de youtubers i tal, a fer-nos intentar adoctrinar. Ara sí, perquè el feminisme, tot i que hauria de ser més important, ha cobrat molta importància en els últims anys. Reacció: putos incels, putos mascles alfa, sigma male, sa puta mare, intentant ser l'Òscar a la millor misogínia de la història. A més, I així tot el dia. Fent demagògia tota l'estona. És una mica el que deia abans de... El que volies comentar abans, l'exemple que havies escoltat del Jordi Wild. Dues coses. Primer, en plan que... O sigui, aquesta gent veu com el tema de... O sigui, com si homes i dones partissin des de la mateixa situació, com si hi hagués una suposada igualtat ja present a la societat com inherent a la societat i en plan, clar, critiquen coses com les quotes que hi ha per Mossos i per Mossos bombers. o per exemple al Parlament i a la política hi ha com quotes i discriminació positiva i tal, i tot això ho critiquen perquè diuen que clar, que això i beneficis legislatius, perquè clar, això és com discriminació cap a l'home i en plan, això O de- desigualtat, no sé què, és com, tio, has de mirar una mica el context i veure que no partim des de la mateixa d'això, no? O el que ha fet Roma Gallardo de bueno. fer-se dona, Sí. perquè diu que I li té ha donat més boles majors mitjans. avantatges, Sí. que avui ho ha desmuntat un tío perquè el tío va dir, sí, porque yo como soy autónomo, pues siendo mujer ahora tendré más ventajas y no sé qué, y aleshores Però ha utilitzat autònomo. La O és autònoma. No. ha sortit un noi dient que les úniques ajudes que hi ha a autònoms, dones, en comptes de homes, és quan has estat embarassada, estàs embarassada o has patit violència masclista. Només Aleshores, faltaria. com T'imagines com va- Roma Gallardo ara sortint com amb un coixí sota la panxa, en plan de estoy embarazada. Rotllo, Ana Obregón fecundant el seu nou bebè a Roma Gallardo. És que és el tipus de persona que es compraria un bebé, tio, en plan de allà a Andorra, entrant a la clínica, en plan de, quiero comprar un bebé. ¿Dónde hay bebés? ¿Hay uno con el pelo largo? ¿Dónde está el horno de bebés? Quiero mi Molt bebé. Quiero rubio. El que em deies abans del Jordi Wild. Sí, el que anaves a comentar abans. Bueno, primer, abans del Jordi Wild m'agradaria comentar el tema de també la relació que hi ha amb mascles alfa i tot el món criptobro, gimbro. És que va lligat. Ho sento molt, però ja segurament ja ho sapigueu, els que ens escolteu, que l'Iñaki i l'Iñaki i jo anem al gimnàs i ens agrada el Ens tema i tal, agrada però... molt. Jo no, s'ha de perquè dir- soy un soy boy de merda. tio. S'ha de dir que tota la gent que... La gran majoria de gent que ens envolta en aquests contextos, Sí, o sigui, que són això, no? Gent misògina, mascles alfa, en plan, que creuen que si ets més fort, ets més varonil... Que assetgen a noies que durant fan els servir- entrenaments. Que fan servir la paraula maricón, en plan, com per esperonar-te i perquè, Sí. en plan, et posis més ganes a les coses... Gent que ha de fer com gemecs molt forts Molt- i deixar caure la barra, Sí, cada cop que sí, fa sí, sí. una... Saps? O sigui, realment cal? O sigui, no pots anar al gimnàs en plan...
tranquil·lament, sense ser un masclista? Jo crec Sembla ser que no. Sembla ser que no. I després el tema de les criptos, no? També molt relacionat amb aquest món. Sí, bueno, Però aquests perquè... estan morint ja, no? O què? Sí. O sigui, Bueno, no criptos sé, ja home, queden és- poquets. sí, Queda ha mort poquet, ja, però és o que es sigui. reinventa. Això és com l'energia, que no, o sigui, es transforma, perquè primer són les NFT, després són les criptos, després invertien, jo què sé, qualsevol estafa piramidal que sorgeixi. Clar, anava a dir, es reinventa en el sentit que troben altres maneres d'estafar la penya. L'Herbalife, és igual, aquí ha de... És com el tema que parlaven dels NFTs amb el tema del Willy Rex, que o sigui, Willy Rex va estar anys, o sigui, potser un any i pico, intentant, pues això, dient las NFT son el futuro, os lo vais a perder, de los que reís ahora lo vamos a ir dentro de un I año. llavors s'esfondra tot. Es va enfonsar tot perquè, evidentment, com qualsevol altra cosa, la gent va començar a especular, es va fer una bombolla i va esclatar, i No es aleshores podia saber. el tio a l'any va fer un vídeo dient ¿por qué habéis perdido vuestro dinero en NFTs? I això era culpant la un vídeo gent, així explicatiu. I molaria pues, reestructurar el que sería el título del vídeo y posar ¿por qué yo, que soy puto millonario, me puedo permitir perder dinero en esto y vosotros que sois pobres os joderéis ahora que esto no va? Ja. La veritat que estaria Saps? bé. Però només una última cosa abans d'acabar, que Tu era del el Jordi. tema del Jordi Wild. Sí. Un vídeo que sortia, com ja he dit abans, ell, el seu pare franquista, i després un altre tio amb molt de greix als cabells, en plan que parlaven sobre dones, en plan de forma, evidentment, despectiva, misògina. Llavors, No se podia era saber. el cas d'una actriu porno que denunciava haver-se sentit com violada i violentada perquè en un moment va haver... Lana Rhodes. Sí, perquè en un moment va haver de fer un vídeo amb un tio de 80 anys que se li va pixar a la cara. Llavors, aquesta tia deia que estava traumatitzada, Com és normal. evidentment, i que en plan... A menys que siguis Antonio Baños. Que tenia No, això seria si fos caca. Si És l'altre forat, és l'altre forat. Perdó. no sé per on no. Això que estava traumatitzada i tal, evidentment. Llavors, No els s'escoltarà tios aquest començaven a comentar ja amb tot el seu mansplaining i tal de hombre, pero si nadie la está obligando a hacer esto, No. no tiene derecho a quejarse porque, claro, si ella aceptó ser actriz porno, en plan, Ara que no puede afronte. venir, i un altre tio fent com aquest discurs de mascle alfa, de superar, no sé què, que era aquest del cabell greixós, com dient, jo hi ha dos tipus de persones, en plan, les que s'equivoquen, intenten esmenar l'error, i les que s'equivoquen i després estan queixant sempre. El cas d'aquesta noia, no sé què, i és com... Sí, Què collons us passa? És Es parla increïble molt bé que... des de la comoditat de la persona que Sí, es fa les que no li han palles pixat a la cara. i que no està performant una els cosa, actes. I per molt que en plan tu en aquell moment acceptis, deien, clar, és que si tu ho acceptes per guanyar diners, doncs et fots. És en plan, no saps que aquella persona potser necessita els diners perquè té una necessitat econòmica. I en plan, I perquè s'ha acceptarà vist qualsevol obligat, cosa. I d'altra banda, per molt que ho accepti teòricament de forma lliure, que ja sabem que en aquest món Res s'accepta de o sigui, forma lliure. sobretot en el tema del porno, en plan, o sigui, si tens un contracte, ho has de complir i et fots, o sigui, per molt que ho hagis acceptat, no et pots queixar després perquè et pot deixar seqüeles, traumes i tal, doncs no, segons aquesta gent, aquests tios, que comenten tot el tema aquest de, bàsicament, 3 mascles alfa, Sí. des de la seva superioritat, no et pots queixar quan passa tot això. No sé, és molt heavy. som Realment, normals. us convido, si voleu vomitar i cagar-vos a sobre, de buscar aquest vídeo a YouTube i intentar veure els 10 minuts sencers, perquè és horrorós. No ho feu abans. Horrorós. Escolteu-nos a nosaltres abans. Sí. Va, un Ara. titular abans d'acabar. Com arreglem això? Un titular, una frase. Com arreglem això? Educació. Educació i... educació, regulació Assassinats i un parell en de massa. bales. Sí, sí. Educació i prohibir els podcasts. Un parell de bales. En un Excepte vídeo. nosaltres. És veritat que lo dels podcasts s'estan de les mans, eh? Sí, sí, sí. No només pels no només mascles, per sinó pels nosaltres. que... Tenen... És veritat, És jo com de- si qualsevol home, així amb una miqueta com de discurs misògin de merda i amb un fondo amb hueveres i tal, ja tingui com l'autoritat per dir la borrada més grossa que se li passi pel cap i tothom s'ho Sí, creu. sí, mira, l'Iñaki crec que té un Hem vídeo d'anar per en compte. ensenyar-nos. Jo he de posar un vídeo com a exemple, ¿vale? Aquest és un vídeo de mascle alfa màxim. de mascle alfa, criptobros i ho té tot, ¿vale? Que és, cuéntanos la història de la loteria, Javier. I comença a procedir a això. Aviam. Historia de la lotería, Javier. Cuando me tocó la lotería fue un drama familiar enorme. Fueron 7 millones de euros que podrían haber acabado con las deudas familiares, amortizar la hipoteca y La música me épica. despreocupados toda la vida. Pero no lo usé para eso. Ese mismo día llamé a mi banquero y le dije que hiciese una transferencia de los 7 millones a mi mayor hater. Incluso supo a quién me refería sin decírselo. ¿Por qué hiciste eso? Porque si mi mayor hater tiene 7 millones, sé que yo haré todo lo posible por conseguir 8. Ja, però això és De fake. personas Vale, Això per de- començar... això de ser- Evidentment és fake. Per perquè començar, has de pagar com impostos, espectacular per exemple. l'invent que s'acaba de fotre aquest Pau, Ja, vale? vale, no. I segon, que és ridícul, o sigui, és que hi ha moltíssimes coses que no encaixen, però o sigui, no li dedicarem més temps a aquesta merda. No. Jo crec que una de les maneres més potents de combatre l'incelisme és amb la ironia. O sigui, estic molt a favor de fer com aquests sketches de, en plan de simular que estàs dient doncs, un invent de la hòstia per agafar i doncs, colar com el missatge, Sí, sí. en plan
irònicament, saps? Com... Realment és mala publicitat, Mala publicitat, és destruir el format des de dins. Exacte. Des d'aquí a favor de fer una secció, ja ho farem més endavant, en una altra ocasió, però fer una secció que sigui tot de típica xerrada entre homes, perquè sigui en plan tot de conya, en plan de, no, para ser hombre lo que tienes que hacer es no comer sopa, tienes que... És del que va la meva secció. Un hombre solo come vacas, muerde vacas directamente vivas. És del que va la nostra secció, no digueu res. Exacte. Bueno, et sembla si anem a la secció de l'Iñaki? Fot-li! Estava fent spoiler, per tant jo crec que hauríem d'anar-hi ja, no? Sí, una miqueta. Doncs anem a la secció de l'Iñaki. La Rabassada, el podcast que es passa da frenada. Va, dispara. Bueno, amics i amigues, Sigma Mails, Foc no naves. Avui estem experimentant aquest bonic i angoixant sentiment anomenat vergonya aliena amb aquesta gent. Aquests brètols de pudor de Doritos i semen sec volen demostrar la seva vàlua i la seva superioritat moral. Volem fer-nos creure que tenen una disciplina i integritat pròpies d'un monje Shaolin opositant per ser bomber. Ara bé, vosaltres, jo i tothom sabem que això és només una façana per tractar d'amagar com de tristes i buides són les seves vides i com de baixa ha de ser la teva autoestima perquè necessitis imitar la rutina d'un Navy SEAL amb malsons per la guerra de Corea posat de crack. Vale? Aleshores, ja sabeu a què em refereixo. Sí? Dutxes fredes, 4 al matí, 10 flexions cada vegada que pensis sexualment la teva pròpia germana, lo típic, vale? Coses que facin que cada cop s'apropin més a una versió de Patrick Bateman si Patrick Bateman tingués 20 anys, visqués a casa dels seus pares i tingués una subscripció premium a maduritescalendites.com. He de dir que ara he recordat que un conegut nostre, en plan, es va com empalmar com a veure sa germana. Oh, és veritat. No direm el nom. No direm el nom. No direm el nom, però qui els coneix sap qui és. No, tio. Exacte. Vale? Flashbacks de Vietnam, tio. Et va passar. És el Marc, t'imagines? No. Vale? Per què dius He tingut una germana tot aquest temps. Calma. És per això que avui servidor us porta la guia definitiva del el Sigma Mail. I per això necessito una cançó adient per un Fot-li pou! Què passa, Noname? Vens aquí en busca de coneixement per ser un... Oi? Doncs estàs de sort perquè estic aquí per ensenyar-te com és un home de veritat. Un mascle, crack, màquina, fiera, jefe, tifón, número 1, figura, monstruo, mastodonte, toro, furia, ciclón. Quantes coses, no? Calla, maricón! Home, això sobra una miqueta, no? No trobes? T'equivoques, petit Noname. Un requisit essencial per ser un Sigma Male és ser homòfob. Ah! Tens bé les cordes vocals? Un veritable... Deixa regna solta els seus instints més primitius. D'acord, bueno, senyor Sigma, segueixi, sisplau. Estàvem parlant de la rutina d'un Sigma Male, crec? No Tens raó, petit Noname, tens raó. El primer que fa un... Comencem per la rutina diària. Què feu a l'aixecar-vos? Digueu-me. Aviam, jo crec que em llevo, em faig esmorzar... No! Malament! Em dutxo. No! El primer que fa un... Et deixes la polla, no? El primer que fa un... és aixecar-se a les 4 del matí fent un burpee, donar-se una dutxa amb gel. Sí, gel, perquè l'aigua glaçada de Nonames. Quina classe de maricón es dutxa amb una substància en estat líquid, inseminar el peluix que tingui més a prop i caçar un mamut per esmorzar. Però si els mamuts es van extingir, no? Fa uns, no sé, 12.000 anys o... Perquè els... tenen molta gana! No m'ha respost. No m'ha respost. Ok, el que tu vulguis, tio, ja estàs boig. A veure, i què feu després d'aquesta morning routine digna d'un influencer del paleolític? Després d'esmorzar, gestiono les meves 33 empreses que no tenen res a veure amb tràfics d'humans. Com? 33? Has dit tràfic d'humans, senyor Sigma Mail? Pensem en veu alta molts cops. Bueno, aviam, senyor Sigma Mail, tot això molt maco, però després la resta del dia què fa? No faig res més perquè treballo 18 hores diàries, perquè si t'esforces l'oficina explotant persones, pots aconseguir tot el que et proposis. Crec que has dit 18 hores, que són, en van si sumes... 18 hores! Però... 18 hores! Per tu quantes hores té al dia? 30? Però qui collons et creus que ets? Jo no dormo, fucking Noname. Jo he aconseguit desenvolupar l'habilitat de descansar mentre faig flexions, perquè sóc tan fucking... que ja no són un repte per mi. Així que tanco els ulls només a la meitat perquè tancar-los tot és de Nonames i descanso. Veig que la rutina té interessant el que vostè té de neurones, així que passem a conèixer més de prop a veure com és un Sigma Mail d'aquests. Ok, digue'm, petit Noname, com... Digue'm una mica d'exemple.
Com gestionaries tu una ruptura? Bueno, a banda de, suposo, plorar, que això no deu ser de Sigma Male, Bueno, això crec que ho parlarem un altre dia. Per descomptat, crec que ho parlaria bé perquè els dos ho poguessin portar No, el millor possible malament! si fos necessari. Malament! Malament. Si una tia et deixa- Has de pagar la teva dona. No, si una tia et deixa, potser, si una tia et deixa, has de mostrar-te com un home i follar-te la seva mare per demostrar qui mana, per demostrar que ets un vertader... Digue'm, petit tros de quòniam, si et foten fora de la feina, què fas? Suposo que, si puc anar a un sindicat, a veure si... M'ho estàs posant difícil, eh? Sindicat, la persona més de dretes que he tingut mai al programa. O buscar una altra feina. Tampoc crec que sigui tan difícil, no? Evidentment que no. El primer que fas és anar-te a Pizza House BCN, posar-te les celles de falafel i salsa picant i acte seguit anar-te a la taula del teu cap i cagar-te sobre una quantitat de merda tal que converteixis les teves oficines en una versió reduïda de Chernobyl, perquè això és el que fa un... Espera, que he de fer 5 flexions. I el tio es posarà a fer-les. I fa impressions. No sé si es veu a la càmera. Està fent... No es veu. N'ha fet 3. Que t'he visto. Un Sigma Male Ja- fa la meitat. Vale. I a més ha dit... També està pensant... O sigui, Ha dit cagar-te a sobre, o sigui, no cagar a la taula del jefe, sinó que es caga a sobre. Per estar tu amb la merda. no, però realment a mi el que em sobta és que el Sigma Male tingui cap, no? Perquè hauries de treballar i ser el teu propi cap. Perquè cagues a la teva pròpia taula quan t'has tractat malament a tu mateix. I quan t'acomiades a tu mateix, no? T'acomiades a tu mateix amb un mirall davant. Perquè cagar-te a sobre i és fer-te- superar una adversitat que I et t'has fas una confrontat a tu palla mateix. mirant al mirall. Vale. Això ho has fet algun cop, senyor Sigma Male? Quina és l'altra manera de tenir sexe? Però tu estàs bastant sonat, O sigui, això de masturbar-se mirant-se al mirall... Incorrecte, I petites virga gallines. després neteges tot l'esperma que queda al mirall? Perquè tot el que surt de mi és totalment valuós, no tinc per què no vale. Doncs, bueno, se suposa que les coses no s'han de fer com si fossis un porc senglant, Zel, No sé, com una persona civilitzada, per exemple. Incorrecte, petites virga gallines. Digue'm, quin és el camí més directe a l'èxit? Jo t'ho explicaré. O sigui, no sé... Començo amb els cops a la taula. Ja, que donen com més autoritat, no? Evidentment. Pam. No sé, jo no sabré quin és el camí de l'èxit. Suposo que, estudiar, intentar buscar una feina... Malament. El camí més ràpid a l'èxit és abandonar la universitat, perquè això no serveix per res. Has de donar més. El que realment serveix és contractar el meu curs d'inversió en criptomonedes, explotació laboral i seducció. Tot en un. Tot alhora. Tot en un. Perquè El qual té la seva veu... Sedueixes les criptos. Sedueixes a les criptos, no? Sí. El qual té la seva veu social en un país en un país i ciutat impronunciable per la nostra llengua i no per res vulneren diversos drets humans Ni molt menys. i on hi ha moltíssimes acusacions de paradís fiscal, això sí, sense cap tipus d'acord d'extradició. Home, Tot per només 6.000 euros. 6.000 euros? 6.000 euros? Al mes. Al mes. Podríem dir que això és una mica el que feia J. Pelirrojo, no? Amb els seus cursos aquests de... Sí. Un vertader Sigma Male. Es nota que és un inversor d'èxit si necessita agafar i fer cursos de 6.000 euros al mes. Llàstima que sigui pel roig, si no seria un Sigma Male de tot. No, us diré una cosa. Veus? Aquí l'estàs donant la raó, no? El que hi ha J. Pelirrojo, que quan li va dir a una persona negra o alguna cosa així, li va dir: a mi sempre m'han llamat una puta zanahoria, no sabes lo que es ser pelirrojo. T'ho juro que ho va dir. Mateix nivell de discriminació. Martin Luther Zanahoria. La perversitat de ser una zanahòria. Jo crec que gastar-se 6.000 euros en aquesta merda no és el camí a l'èxit, tio. No aprens, Tolai. Un vertader no diu adeu per acomiadar-se. Diu, me l'aspiro vampiro. Uau. Molta energia. Qui era aquest tio, Iñaki? Ha saltat per la finestra, tio. Ha saltat per la finestra. Sí, a mi a Fent doble vegades backflip. em venen arrebatos i pues, no sé. Sí, jo, per fes-ho exemple, mirar. des de que hem acabat la tertúlia, Tens no la sé què ha síndrome de la passat. Tourette? Pot ser que... Segurament, alguna merda no ho així. descartaria. Iñaki, tinc un número d'una psicòloga que és molt bona, si vols te'l passo. Home, pel Sigma Male aquest no sé si l'aniria bé, potser. Vale, però si No, perquè sí. en el psicòleg no és de Sigma Male, és de maricón. És de maricón, exacte. Doncs el que potser és teràpia per a vosaltres és la següent secció, que és la meva. La Rabassada, a Spotify, iBox e YouTube. Molt bé.
Doncs, bueno, ja hem pogut descobrir bastant que els homes alfes suposen un risc per a la població. Pim, pim, piririm, pirim, piririm. Els homes alfes són el pitjor, o sigui, és realment una amenaça per a la nostra societat cosmopolita. No només pel fet que la majoria d'ells siguin Com que pedòfils. cosmopolita? Com? Estàs en defensa del cosmopolitisme? No recordes el poema del meu primer episodi, Marc? Som Gent de pau. Som rates de ciutat, som gent de pau. No, aviam, la cosa és que no només pel fet de que aquests homes alfa siguin doncs, la majoria pedòfils, proxenetes, estafadors o totes les respostes anteriors són correctes, saps? Com els tipus test, sinó perquè arriben a un públic molt jove, d'acord? El públic prepúber, la masia dels incels, val? Que vindria a ser la masia, també, perquè allà... Segurament. És veritat que tota la gent de la masia té els pentinats... No, he de dir que l'altre dia el Jordi Borràs, company de feina, va anar a fer una xerrada en contra de l'extrema dreta de la masia. O sigui que Molt bé. els estem educant en valors. Sí. Jo a la porta està allà. Però crec que quanta gent allà va sortir dient buah, ja no votaré a Vox. Jo crec que hi ha molta gent allà amb els això és un altre pentinats tema. de gat. Però veus, aquí a la masia del Barça fem aquestes coses. Al caserío del Real Madrid segur que porten com a Santiago Abascal a fer xerrades motivacionals. Sí. Perquè no ho sàpiga, la gent del Real Madrid és feixista. Ara. Ser del Real Madrid és feixista. Exacte, I la els meva feixistes àvia. sempre guanyen al futbol. Però d'això no en parlarem. En fi, el públic que se sap tota la lletra de l'himne de Gigantes de memòria, val? És el públic que està agafant i rebent tota aquesta informació, tot aquest contingut sens dubte. d'home alfa. Un públic que tot just està formant la seva opinió política i que per fer-ho es nodreix del que els algoritmes de les xarxes socials, principalment a TikTok, li llenci a la cara a un ritme industrial frenètic i amb menys filtre que un paquet d'educadors als anys 60. Perquè a TikTok no pots penjar vídeos amb la paraula mort o sexe, tal qual, escrit, has de posar com M0RT. Sí, de veritat. Però si penges contingut obertament marxista i homofòbic, estàs al For cap You problema. Page. Molt bé, per tant, bàsicament, mentre tinguis un micro al davant i un parell de subtítols a sota i doncs un parell de pebrots i una polla, podries dir borrades com que inseminar dones amb esperma de persones mortes i prendre'ls el nadó a canvi de diners forma part del mercado, amigo, i si aquestes dones no volien acabar fent gestacions subrogades haurien d'haver treballat més dur per deixar de ser pobres. Stop being poor, com va dir la gran Tot Paris té Hilton. sentit. Sí. Britney Spears, no? Va ser, no sé qui... La Paris Hilton. Paris Hilton, perdona. Britney Spears. Bueno, jo què sé. Rapada, ja. A la Xamaire o calva. xamara. La cosa és que hem normalitzat tant aquest discurs a les xarxes i s'ha escampat tant per les institucions que també ha arribat als mitjans tradicionals que veuen els nostres pares, els nostres avis i altres famílies, com pot ser el cas de Quarto Milenio. Home, el Quarto Milenio deu ser el programa o sigui, més conspiranoic i... Criptofeixista. Exacte, és Sí, com no? feixisme de baixa intensitat, soft power feixista, en plan sense que la gent se n'adoni. Com No, pot ser però que... ja no és ni soft power, ara és... Ara ja no, però com pot ser que Obertament. de parlar d'ovnis i fantasmes acabis parlant de la llei trans? O sigui... O sigui, Això ho fa- com ho has de fer, tio? Això ho fa molt Jordi Wild, que és que comença a parlar d'un Sí, sí, tema sí, totalment és que- aleatori. Bueno, és y que de aleshores fet de sobte, bueno, ¿y de los menas qué piensas tú? Ja. Yo creo que son unos moros de mierda. Sí. Bueno, No, És el que deia, te l'acaben colant Però pel... és que, de fet, el Jordi Wild crec que admira molt l'Iker Jiménez i, de fet, un dels seus convidats, el Pedro Baños, és un tio col·laborador molt del programa de Quarto Milenio. Sí, Són tots sinergies. Són tots sinergies. Amb l'Iker Jiménez a és tots dos aquest àmbit de programes, coworking que hi ha entre els Sí. dos programes. Sí. O sigui, bàsicament ara l'Iker Jiménez és això, aprofita el seu altaveu per difondre propaganda transfoba, misògina i ultradretana. Una tàctica infal·lible perquè qui no es prendria seriosament algú que pensa que les piràmides d'Egipte les va construir els pavos de Mars Attacks. Val? Estaria molt guapo, Hi ha molta gent que ho diu, perquè diuen que com els maons de la Però no, piràmide són massa llisos com per haver-los fet un humà. Específicament els de Mars Els Attacks. de Mars Attacks. El gir de l'Iker Jiménez cap a l'incelisme ha sigut tan brusc, de fet, que jo crec que d'aquí pocs anys el seu públic serà tan incel durant tant de temps que es creurà tan mascle alfa, però serà tan incel que haurà oblidat per complet el concepte de què és una dona. És a dir, les hauran esborrat de totes de la seva vida. No sabran el que és una dona. Potser va millor les coses. Jo no ho crec. M'he volgut imaginar com seria aquest futur distòpic, perquè a mi m'agraden molt els futurs distòpics, i per això necessitaré l'ajuda de vostès dos, que faran de col·laboradors, i una... Però no som nosaltres, no venim dos convidats, ara? Sí, Venen dos ara convidats, sí. Ah, Bueno, un moment. esclar, són gent diferent. Anem amb la sintonia. Bona nit, amics. Això és Quarto Millennial, el programa de misteri dedicat als homes d'entre 30 i 40 anys que fa més de 6 mesos que no surten del seu quarto de casa dels seus pares, principalment perquè la lefa que tenien escampada per les cuixes se'ls ha fusionat amb la tela de la seva cadira gaming i físicament no poden aixecar-se. Soc Iker Jiménez i personalment el misteri que més em preocupa és el dels meus cabells. No es cauen, però la meva calva cada cop augmenta més i els cabells se'm desplacen cap al clatell.
Quan tingui 90 anys, em començarà el cabell a l'esquena i m'acabarà el cul? En fi, estimat amic mascle, si ets dels que basa tant la seva dieta en Monster blanc i Doritos que cagues panotxes de blat de moro radioactives que brillen a la foscor com un gusiluz, aquest és el teu programa. Benvingut a la nau de la misèria. He posat sons de cova de Minecraft per ambientar el meu programa. Molt misteriós, a tot pla, molt místic. Les pintures rupestres d'Atapuerca. Les primeres cares de Belmez de la història? Ens diuen que van ser els neandertals, però on són les proves? Podrien haver estat viatgers del futur en plastidècors. Ho debatrem més endavant, però abans un misteri encara més gros. Les dones. Les grans desconegudes de la societat. Ese gran desconocido. Qui són les dones? Com funcionen? I sobretot, què s'empatollen? Per què xerren tant? L'equip del programa ha pogut contrastar amb dades empíriques que el 100% dels nostres espectadors poden comptar les dones que coneixen amb els dits de les mans i el 96% dels espectadors hi han comptat, en la seva majoria, actrius porno. Per parlar-ne, comptem amb un panell divers d'homes... Per parlar de dones, comptem amb un panell divers d'homes amb el pèl greixós, jaquetes de cuir negres amb samarretes Imperio i un nom d'usuari anglosaxó xungo inspirat en la seva fragrància d'Axe preferida. Per exemple, el podcaster i tiktoker acusat d'assetjament sexual a diferents països, Bitcoin Dark Temptation. Bitcoin, exactament, per tu, què és una dona? Bona nit. La veritat és que no hi ha una resposta unànime. Les teories més fortes suggereixen que aquestes dones són éssers en forma humanoide i generalment sense penis. Generalment. Crec. Que s'escapen per la Terra i, de fet, sobrepassen els homes en població. Cap dels nostres experts ha pogut comprovar-ho empíricament. No puc comprovar si existeixen, tot i que ens superen en població. Si n'hi ha tantes al planeta, alguna prova empírica de la seva existència n'hi ha d'haver. Bitcoin Dark Temptation. Tot el que tenim són enregistraments. La majoria de webs d'arxiu històric com Xhamster, Forototos Si us plau, una mica de serietat. Això és un programa seriós d'investigació. o la nostra Pedra Roseta, el bloc de terratges. Sí, serietat, si us plau. Serietat. Perdó, que el de Forototos m'ha matat. Hi ha molts vídeos de prova de la seva existència, amb molts detalls sobre la seva anatomia. Hem trobat les parts Vol un got d'aigua? Vol aigua. S'està ofegant el nostre... Que no pots fer ni la veu, tio. Malgrat tot, en públic, confirmada al 100%, no hem vist cap dona encara. Només enregistrament. No hem vist cap dona. Només a Forototos. Em sembla molt greu. Tenim amb nosaltres un altre donòleg que busca refutar l'existència i que, de fet, en té proves. En aquest cas, parlem d'en Superman Dark Essence Vainilla. Bona nit, Superman. Bona nit, un plaer ser aquí amb vosaltres. Dius que un cop vas avistar una d'aquestes suposades Sí. dones. Sí. Sí. De fet, em vaig veure tot un grup, Tot un grup. Sí? Un cul, totes. Va ser Això és el que va sonar quan vas trobar les dones. Va ser el 2007, a una nau industrial del polígon de Cornellà, concretament a malalts de festa. La meva visió estava una mica alterada. No sé si era pels efectes dels 4 roncoles que m'havia pres o d'una força mística, que feia que tingués al·lucinacions i se'm segués la vista. Són bruixes conegudes, sí. Sí. És una cosa que fan molt les dones. Recórrer a la màgia negra a través de connexions astrals, no per invocar poders sobrehumans. Ho anomenen horòscop. Jo he escoltat parlar d'això també. Pèls de punta, espectadors. Càncer, diuen. Càncer. Mira. Gemini. Pèls de punta, espectadors. Una experiència esfereïdora. Pichi. Gallina de piel, que deia el grande, no? Sí, clar, un dels grans homes de la història. Digue'ns, Vainilla, Superman Dark Essence Vainilla, quina forma tenia aquesta dona? Ho recordo com si fos ahir, veure com una forma humanoide amb cabells molt llargs, un cos sinuós amb corbes, ulls grossos. Sí. Va mirar de prop, va començar a caure una goteta líquida blanca per la cama. I de sobte totes van fugir. Les vaig perseguir, però totes fugien. No ho entenc. Quan em vaig llevar a casa dels meus pares despullat a la tassa del vàter, no sé què feia. Ostres! És exactament igual que el record que tinc de les dones que vaig veure quan anava a 5è de primària. Aquelles persones estranyes amb quas al cabell que em prenien els danoninos i em robaven els llapisos de les tots, eren dones? A mi m'ho feien, també.
realment fantasmagòric. Les dones podrien estar molt més a prop del que nosaltres ens pensem. Podrien estar darrere seu, ara mateix. Ai, Camping. El videoclip de Virtual Insanity de Jamiroquai. Es mou al terra? Es mou al decorat? O pot ser que Jamiroquai tingui poders psíquics? Es va retirar de la música per no ser descobert com a bruixot? Parlant de bruixots, tornem al tema de les suposades dones. Algunes teories afirmen que les dones volen subjugar els homes alfa a través d'una doctrina política i teòrica que advoca per la seva supremacia envers els homes, anomenada feminisme. Les meves fonts són Wall Street Wolverine, un tio blanco hetero i, òbviament, el xat de Terra, el Terra Chat. La nostra pedra roseta. Sí, això, el que he dit això, no sé, m'estic tenint un ictus en directe. En fi, en tot cas, aquesta informació, per aquestes fonts contestades, per tant, no pot ser errònia. Després de tot, soc periodista i, el més important, tinc un micròfon i sóc un home. Per tant, tinc la raó absoluta. Bitcoin Dark Temptation, digue'ns, què fa que un home sigui un home? Home, Iker, un home de bé ha de tenir una aura imperturbable. Ha de ser un ésser autoritari. Ha de menjar fruites sense pelar. Vale? O sigui, ha de ser un tio duro. Ha de sortir del metro abans de deixar entrar. Clarament. Vale? Ha de ser aquest tipus de persona. Clarament, sí. Ha de prendre riscos. El tema de la fruita ho fa també amb el plàtan o... A vegades, jo crec que sí. Bueno. És el que... Sobretot ha amb d'apostar- la pinya. Jo ho faig molt amb la pinya. És que a mi me la pela ma mare. Ha de postar els estalvis de la seva mare en una web de pòquer xinesa. Què et pela, Iñaki? Encara que perdi tots els diners en dues tirades a la ruleta, ho ha d'apostar igual. El grindset no para. És molt important que digues això del grindset, no? El grindset no para, efectivament. Cosa que porta a preguntar a Superman d'Art Vainilla. Què és Grindset. exactament el grindset? El grindset. Set Com l'apliques grind. al teu dia? Sí, què és això? El grindset és la mentalitat, no? que ha de tenir un mascle alfa per ser fort i superar els obstacles que ens imposa aquesta societat plena de betes, figaflors i amants de les superilles, no? Com la Ada Colau. Una altra de les suposades dones. Dones. Jo, per exemple, em llevo a les 3 del matí amb una alarma nuclear connectada a 4 amplis de guitarra a 200 decibels per recordar-me que el món és un lloc perillós, Hem d'estar alertes. Mira, Jo és que allà et supero perquè jo directament no dormo. Porto 3 anys amb uns escuradents entre les parpelles i aprofito la matinada per mantenir videotrucades de negocis als Estats Units, a l'altre lado del charco. I escriure les meves memòries a les pauses entre les sèries de Barbies. molt bona idea. M'agrada, però tu no, no soc gay. No, jo tampoc, no sóc un No, maricón homo, d'aquests. no, homo, clarament. No, homo. Un home alfa aprofita No, home. cada segon lliure que té. Per exemple, quan vaig amb el meu cotxe a la feina i em trobo amb un semàfor en vermell, aprofito per cremar roda. Estimula la meva masculinitat i fa callar les veus del meu cap que em diuen que li foti un tret a ma mare. Molt bona, company. No, homo. No, jo no sóc maricón, Que a mi no m'agrada l'estil. El meu truc és per callar les veus del meu interior i aïllar-me de la resta de les persones i portar uns cascos amb Judas Priest sonant a tot volum 24/7. No saps la de pasta que t'estalvies si no expresses els teus sentiments a ningú. Home, quan costa una consulta al psicòleg? 50 euros? Ja. D'acord. Ara digue'm, si haguessis invertit aquests 50 euros en Bitcoin fa 10 anys, ara quants en tindries, Jo t'ho explico. Compra el meu curset de 3.000 euros al mes. Jo t'ho explico. Mentalitat de tauró. Exacte. Mira, jo a l'escola basca de cures que anava em van ensenyar com havien d'aprendre a ser homes de debò, a base d'hòsties, literals i figurades, esclar, cada cop que recitàvem el Pare Nostre i ens equivocàvem. Molt bona aquesta. No, és que és veritat, és la meva experiència, no te'n fotis, no és un problema d'humor, això. D'acord. No, homo. Cada cop que ens equivocàvem És dient el Pare Nostre... la nau de la misèria, no? Sí, la nau de la misèria. Ens equivocàvem dient el Pare Nostre i ens fotien un cop de cinturó a les natges davant de tota la classe. O sigui, com baixant-nos els pantalons. S'estan perdent aquestes El tradicions. cura No. potser sí que era homo, no? I ara surt una generació de vidre que no aguanta l'abús, clar. I ara es volen criar les generacions futures a base d'intel·ligència afectiva, educació sexual i més conjurs satànics, probablement inventats per Irene Montero, una altra suposada dona que, això diuen les males llengües, també és una bruixota. Per què ens tenen tanta por als homes alfa? És perquè les dones secretament ens volen dominar? Quins plans ocults tenen per dominar la Terra? Crec que tu ho saps, Bitcoin Dark Temptation. Per exemple, durant el passat mes de març es va veure molts avistaments d'aquestes suposades dones amb consignes estranyes on hi posava molts cops 8M, que creiem que és a una espècie de referència, no? El que diuen que és el dia de la dona, però si girem el número 8, 45 graus tenim el signe a l'infinit. Sí. Si girem la lletra M a 180 graus tenim la paraula world, però de manera encara més espantosa. Si la tornem a girar a 180 graus, ens surt la lletra M del món. Signe de l'infinit. Món. Molt greu, això. Volen dominar el món per sempre.
Molt i greu. volen fer que ens pintem les ungles de negre en senyal de dol i derrota i que ens arrenquem els penis i que ens ofeguem amb ells. Se'm cau l'ànima a trossos. És aquest missatge el que s'amaga darrere de programes sectàries i totalitaristes com la cançó de la Beyoncé Who Run the World, Girls? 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 Who Run this mother, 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 Girls? Who Run the World, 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 Girls? És esferidor. És realment esferidor. Esgarrifós. Esgarrifós. De fet, últimament es parlen d'operacions quirúrgiques, a través de processos científics i químics molt foscos que els mortals no podem comprendre, que poden convertir aquestes dones en homes. Però què és això? Ens hem tornat bojos? Bogeria. Això és alienígena totalment. Infiltrar-les als nostres lavabos per tocar-nos els penis sense consentiment. Ara ens fan el que fem nosaltres, però què és això? Aquest és el seu únic propòsit. En diuen transgenderisme. Si jo tingués un fill i em digués que es vol canviar de sexe, em despertaria a les 3 del matí amb l'alarma nuclear i m'adonaria que, per sort, continuo sent verge. Ben fet, company. Realment macabre això que ens comentes. Sembla bruixeria, no? Fantasia, no? Com tret de Harry Potter. Abans de marxar, però, un document esferidor en exclusiva que he volgut compartir amb vosaltres. Ahir vaig deixar el meu micròfon ultrasònic caçafantasmes per detectar psicofonies, com faig cada tarda, i el que vaig detectar va ser terrorífic, una suposada psicofonia d'una dona. Iker, pots fer el favor de fregar els plats i recollir la roba bruta que pots fàstic, ja, joder! Hi ha una muntanya de calçotets bruts i la meitat eren de rapes de merda amb grumolls, Iker! I havies d'anar a recollir el teu fill i ajuda! És el 5è cop que te n'oblides, tros de merda! Estic farta ja! Estic això de marxar a viure amb el meu amant! Joder, ja! Terrible. Esferidor. La psicofonia suggereix que porto visquent amb una dona a casa des de fa dècades. Amb l'enemic a casa. Un ésser demoníac, sens dubte. Una possessió, un ésser que s'amaga entre les parets, perquè jo no l'he vista mai. 52 anys que porto en aquesta terra, no l'he vista mai. Quin ésser maligne? Com s'amaga? Podria ser que s'amaga aquí. Satanàs, Bigfoot, el monstre de Banyoles, El Yeti. la bibliotecària de Montse Cessà, mai ho sabrem del cert, estimat. Les dades telemètriques constaten que la freqüència oscil·la entre els 400 i els 1200 Hz, cosa que podria suggerir que es tracta d'una possible dona. Però no ens precipitem encara. No, val més no fer-ho. Val més no fer-ho, perquè també podria tractar-se d'una olla a pressió, els frens d'una bici, els lladrucs d'un gos o un discurs de Francisco Franco. Home, aquí, en aquest programa d'investigació i de misteri, sempre hem de ser fidedignes de la ciència. Exacte. Pseudociències no. Tot sobrecontestat. Gens ni mica. Bé, doncs, com va dir Morfeo a Matrix, si et prens la pastilla blava, vius en la ignorància, i si et prens la pastilla vermella, descobreixes el que hi ha darrere de la Matrix. També hi ha la pastilla blava, ja sabeu, no?, la de la gent gran, no? Jo prefereixo prendre'm la pastilla vermella, perquè l'últim cop que em vaig prendre la blava vaig estar fent mapalles durant 3 dies seguits i vaig perdre el 60% d'aigua del meu cos. Estúpides i sensuals dones, Fan el que volen amb nosaltres. Fan el que volen. Si és que existeixen. Si és que existeixen. I amb aquesta reflexió acaba Quarto Millennial, el programa dels alfes, mai dels betes. La setmana que ve parlarem d'en Tamayo. Per què està tan ben posicionat i, malgrat tot, encara vesteix com si s'hagués estampat amb el cotxe contra l'acaparador d'una humana. Tornem la setmana que ve amb més històries d'homes alfa i altres fantasmes. Això ha sigut Quarto Millennial. Viva Espanya i viva Cristo Rei. Viva! I és hora d'anar una miqueta amb la secció del... Què ha sigut això? Què ha sigut aquesta interferència? No sé, no entenc, tio. Jo només he d'aplaudir. Els omnis, tio, que... Brutal, tio. Els chemtrails. Els chemtrails, ens fumiguen amb seccions i la següent és la de l'Oriol, va. Som-hi. La Rabassada, Ama o Marc Lessan, Luriol Lapeira i Liniac Sola. Avui viatgem a Andorra. Ojo! Us agrada Andorra? Ja hem arribat a aquest punt? Ja som tan coneguts i tenim tants diners? No. Oh. No. Què penseu d'Andorra? No és una mica com una simulació? Andorra sembla com un plató gegant, tio. És el hub hotel del món, real?
Sí. Realment és un país que es basa en vendre tabac, o almenys es basava en vendre tabac, en anar a esquiar, dintre de Vintage això no existirà, en turisme i en ser un paradís fiscal. És un esquí resort amb passaport. O sigui, és l'únic país que té el català com a llengua pròpia oficial, com a única llengua oficial. Realment, què preferiríeu? Viure a Andorra i tenir que la nació catalana sigui un estat? O mantenir l'estatu quo que tenim aquí? Jo crec que l'estatu quo d'aquí. Què vols, que Andorra ens la conquereixi? No? Sí, això és un pla sense fissures, que ens conquereixi, ens deixem envair I convertir Catalunya en un paradís fiscal que ens donaria la sobirania que busca la ONU, perquè al final la ONU el que busca en un país són diners. Doncs avui viatjarem a Andorra perquè, com tots bé sabeu, gran part d'aquests mascles alfa viuen allà, que són youtubers que tenen micro, fan vídeos que holdean els impostos. Sempre que holdean... els impostos no els holdean tant. No els holdean tant. Holdean l'evasió d'impostos, que és diferent, l'evasió fiscal. Holdean el pedal del seu Aston Martin baixant per la carretera, borratxos de Jagger a 200 per hora. Avui us porto una mica... jo crec que és una mica una recopilació del que seria un d'aquests mascles alfa i el que farien el seu dia a dia. He fet un dietari que quan vulguis, Marc, em pots posar la música i començarà el meu company mascle alfa a llegir. Vamos. Aquí se holdea. Vamos. Tren del hype. 23 de març. Són les 5 de la matinada. Bon dia, Espanya. Vull dir Andorra, evidentment. Sí, ara ja. Clar. Mai recordo que vaig deixar la meva pàtria tan estimada per evadir impostos i blanquejar, evitar el robatori de l'Estat. Avui m'he despertat amb el discurs que va fer Elon Musk abans d'acomiadar a la meitat dels ganduls que treballaven a Twitter. M'agrada començar el dia content, bro. Si no em llevo 15 segons després que sona el despertador, una galleda d'aigua freda em cau del sostre. Com ha de ser? A les 6 del matí he esmorzat el que m'ha portat al Rider de Globo. El pobre s'ha hagut de posar les cadenes a la roda de la bici perquè ha nevat força aquesta nit a Escaldes en Gordany. Si tingués més educació financera, bro, això no li passaria. Hagués anat amb moto. En fi, com són aquests pobres. Després de l'esmorzar, he fet la meva sessió de 4 hores al gimnàs, injecció d'esteroides inclosa i m'he depilat els ous com faig cada matí. Després m'he passat tot el dia insultant feministes que es ficaven amb mi a Twitter des dels meus 3 comptes falsos. ¡Hijos de puta! ¡Desgraciados! Fas bé, l'accent. Ja, perquè té. És el que té la família, no? Sí. La família. Un dia haurà de fer la secció al Xoques, Sí, l'he de fer. 27 de març. Bon dia, Andorra. Després de la meva dutxa amb aigua gèlida que faig cada matí i que per cert em deixa l'escrot com una pruna seca, he fet una hora de classe de xinès com cada dia. Ja sabeu què diuen, no, bros? Els xinesos dominaran el món. Jo m'avanço a tot. Previsió és poder. Mentalitat de tiburó. I diners. Si sou pobres és perquè voleu. Perquè voleu. Ho voleu, tots? Aquí està parlant, és un dietari personal. Després de comprar 5 NFTs de Willy Rex, que amb tota mena de seguretat podré vendre el triple de preu en 2 mesos, he decidit agafar el meu Porsche per fer unes corbes. L'olor de gasolina cremada em puja l'autoestima, bro. Em dona estatus, bro. Entreu al complex de Tita Petita. Avui he anat a Ordino Alcalís a cremar diners i a conduir temeràriament. Amb la possibilitat de fer que algú mori a la carretera sense tenir la culpa, com fa Marcos Alonso, que és el meu referent. Cotxes, motos, dones... Què seria el món sense això? Després, quan tornàvem al Porsche per Andorra la Vella, he insultat un noi des de la finestreta. Maricón, he cridat. Havia fet una abraçada a un altre home, al molt depravat. Serà maricón. Serà maricón. I aquell home era Vegeta 777. O Marc Márquez. Abraçant el seu germà. Sí, també hi veu a Andorra, aquests. No, jo pensava que deies que realment hi havia com una teoria que Marc Márquez no, m'ho vaig inventar. era LGBT. No, m'ho vaig inventar. 29 de març. Avui m'he permès el luxe de dormir molt, com fan els sindicalistes i els podemites. És a dir, la gent a l'atur. Són molt ganduls. Vagos. Després de guardar les escombraries al meu congelador, he trucat a ma mare perquè em faci carmanyoles per la setmana vinent. Els mascles som així. Ens ho fem tot. Ens ho guanyem tota la nostra vida, excepte el que són coses de dona. Ja ho sabeu, netejar, cuinar, rentar, cuidar gent, comprar, totes putes, bro. Després de la meva sessió de gimnàs diària, de la meva dosi d'anabolitzants i de la meva altra sessió de talls de tronc amb destral per mostrar com de varonil soc, m'he posat a fer un repte de quilocalories. Menjar molt és de mascle i no hi ha ningú que em superi. Avui m'he fotut, vinga, quan m'he fotut? 4 hamburgueses, 3 ous ferrats, mig quilo de Nutella i un filet de vedella. Després m'he posat a insultar gent grossa per Twitter. No cuiden la seva salut. Es mereixen estar grossos si mengen tant i no fan res per canviar-ho. Ja ho sabeu, és la selecció natural. Aquesta gent no hauria de ser tractada a l'hospital. És una despesa per tots qui ens cuidem i qui paguem la petita proporció d'impostos que ens toca. Sí, anava a dir... Bueno, després de criticar les grosses, vaig a menjar-me 3 pizzas més. I les ordena per Globo, també. 2 d'abril.
Bon dia, paradís de l'evasió... Andorra. Avui gravo podcast. Amb un micro em sento amb l'autoritat de dir qualsevol cosa que se'm passa pel cap. Bro! Després, les feminazis rabien per Twitter i per YouTube. Haha, totes putes. Ara cap vol follar amb les bestieses aquestes del feminisme. És que no es pot ni xiular pel carrer ni emborratxar-les per violar, tenir sexe amb elles. Ja no els agradem, els mascles. No, és que no volen res. És que i volen tot, de nosaltres. Volen que estiguem forts, que siguem guapos, que tinguem diners, que siguem intel·ligents. Nosaltres no demanem res a canvi, bro. Només que siguin submises i que tinguin cul. Però no ens volen. Per què serà? No sé, jo crec la solució. Crec que insultant-les i basar la meva personalitat en odiar-les canviaran d'opinió. Segur. Després, a la nit, m'he barallat amb 3 tios que parlaven en la cavalera de la discoteca. Aquesta noia és meva, és el meu territori i no es trepitja, bro. 4 d'abril. Després de les meves 400 flexions i 350 abdominals que faig per fer bategar una mica... Per començar el dia, no? Per escalfar, m'he posat a preparar el vídeo del nou canal de TikTok. Parlaré avui sí, ha arribat el dia, parlaré sobre la llei del solo sí és sí. Ja sabeu, la llei del puritanisme que ens prohibeix als homes lligar. Ara s'hauran de signar contractes o què? Per anar a lligar amb dones. Hem d'anar amb el paper... Hem d'anar amb un jutge, hem d'anar amb un notari al costat nostre. Això és un desgavell. És horrible. Després d'enviar 3 amenaces a l'Irene Montero per Twitter, m'han trucat a l'hospital. Oh, la meva mare s'ha mort, però ni una llàgrima, bro. Plorar és de nenes i de maricons, ja ho sabeu. Plorar, igual que en el psicòleg, és de dèbils. S'ha de dir que és una llàstima, perquè la mort de ma mare no permetrà que... O sigui, no tindré ningú que em renti els calçotets plens d'esmegma i de formatge brí. Els alfes ens fem forts a l'adversitat. Quina barreja més rara, no? Bueno, el formatge brí era una metàfora de l'esperma. A la puta merda, ma mare, ara sóc jo sol contra el món, contra tothom. Puc amb tot, crearé la meva empresa, crearé un puto imperi, bro. Trepitjaré qui calgui i explotaré tots els treballadors que faci falta per arribar al cim, bro. Ets el millor, bro. Bravo. Fi del dietari, bro. Bravo pel dietari. Sí, no sé, el tio aquest d'Andorra, què collons s'ha pres, però anava com molt encocat, no? Una mica sí. No se podia saber. Pots dir que eres tu imitant un gym bro, pots dir tu que eres tu imitant un mascle alfa i ja està, no passa res. No, realment això és com si hagués agafat com els vídeos de Wall Street Wolverine i els hagués com fet una transcripció. Cronologiat en el temps. M'ha encantat com ha dit, en plan, s'ha mort meva mare, vaig a crear un puto imperi, com dient, acabo d'heredar 4 xalets i no sé quants Rolls Royce una mica. És que aquesta gent es creix en l'adversitat. Com deia el tio de la loteria, si et toca 7 milions d'euros, els transfereixes a la persona que odies més perquè això et permetrà tu guanyar-ne 8. Perquè saps que no pots comprar amb diners la motivació. Però sí que pots comprar putes. Dios. Ens n'anem? Ens n'anem millors. Ens n'anem de putes, vols dir? No, al final del programa. Anem a acabar el programa, va. Bueno, doncs fins aquí hem arribat a aquest episodi d'avui a la Rebassada. Què us ha semblat el programa, nois? Molt bé, no? Jo crec que ja havíem de tractar una mica ja el tema aquest dels mascles alfa. Sí, portàvem molt a dins ja. Ens donaria per 2 episodis. Exacte, jo crec que aquest tema ens el guardem, no? Una mica el dels putos feixistes i criptobros. Fem una cosa. Fem un episodi dels íntims. Si us agrada aquest episodi, doneu-li el like. Subscriviu-vos i si veiem molt de polla farem els mascles alfa volumen 2. I subscriviu-vos en Twitch Prime també. I també compartiu amb els col·legues i doneu-nos diners a través de la xarxa. I convideu-vos a bolos als vostres pobles. Sí, bolos molt aviat. Riures. Bolos molt aviat, Molt aviat. Recordeu, si no ho heu vist per Twitter, es mou el bolo del dia 7 d'abril, que no vam fer el Parc de la Guineueta, es mou el dia 7 de maig. Perquè ens van dir malament el mes. Perquè ens van dir malament el mes sense voler. No passa res. Som subnormals tots. Seriositat. 7 de maig, diumenge, a les 4 estarem al Parc de la Guineueta fent un programa en directe. Serà molt maco. Un parc molt maco on es trobaven xeringues quan nosaltres érem petits. Exacte. Tot. No. Home. Sí, home, i tant. Allà no recordo. I també parlaven d'alguna furgoneta blanca que s'emportaven a dones. És veritat. Jo la recordo a l'Àngel Pestanya. També. No és que només es trobin a un lloc. Sí. No. Bueno, suposo que has d'agrair una mica als meus pares que ens deixi aquesta... Gràcies al Jordi, la Peira i a la Maria Lluïsa Portús que ens han deixat aquesta casa per poder fer el programa. Totalment conscients de que anàvem a fer un podcast aquí. Sí. Realment, anem a explicar-ho, s'han donat les coincidències per poder gravar aquest programa aquí. Ens han tancat, on ho gravem sempre, sense previ avís. Però aquesta nostra noble tasca
Sí, s'ha de continuar fent. S'ha S'ha de continuar. Sobretot, oients, recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i, evidentment, com sempre, adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres. Ja ho sabeu que és el que Durruti, Lenin i tots els nostres referents haurien volgut. Exactament. Ens veiem d'aquí 2 setmanes per tornar a fer un tomb per la rebassada i solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita però cofoia societat. Fins aleshores, adéu-siau! Adéu! La Rabassada, el podcast que es passa da franada.